I benvinguts en aquesta sala de l'Institut d'Estudis Catalans per l'homenatge al nostre estimat col·lega Kurt Whitley. Ja al començament vull parlar dels que s'han excusat, que no, el nostre president de la secció filològica, Nicolau Dolç, que avui no pot participar en aquesta sessió perquè ha de fer una conferència de cloenda del postgrau de correcció i assessorament lingüístic de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ja era un compromís que tenia de feia temps. I jo, com a vicepresidenta, el substitueixo. I tinc el goig de substituir-lo perquè li tenia molt de pressi al Kurt i ara us explicaré per què. També s'ha excusat en José Enrique Gargallo, que també té un congrés que ha començat just avui d'Espais de Frontera a la Península Ibèrica que s'està celebrant en aquests moments a la Universitat de Barcelona. De tot el problema que hem tingut d'organització, perquè primer havíem de fer dues taules perquè eren molts participants i continuen sent molts, però alguns faran la seva participació des de casa. Hi ha l'Emili Casanova, que tenia paus, proves d'accés a la universitat avui i no podia, però ha dit que es connectarà amb nosaltres i, per tant, farà la seva ponència. També hi ha en Vicent Martínez, que també té un problema familiar amb la mare ingressada a l'hospital ja des de fa uns dies i això també li ha impedit de ser aquí present, però es connectarà per internet. I després també un dels participants, en Tomàs Martínez, que no pot venir perquè està convalescent d'una operació i aquest sí que no es connectarà, però ens ha enviat la ponència i la llegiré jo. Per cert, és una ponència molt interessant. Em sembla que no em deixo ningú, no? Bé, jo vaig conèixer en Kurt Whitley just quan vaig entrar a conèixer-lo personalment. Ja havia llegit un llibre d'ell que em continua semblant una meravella, que és el llibre de la traducció literal a la creació, que és un llibre que em va apassionar, perquè tracta un tema que tots aquells que us dediqueu a la literatura medieval i els que no es dediquen a la literatura medieval, com jo, que es dediquen a la història de la llengua, a la història de la cultura, doncs en un moment o altre ens hem trobat amb aquestes traduccions que, evidentment, no són literals, sinó que són creació de l'autor, del traductor, que les reinterpreta, les reinventa, les organitza i a mesura que la tradició traductològica augmenta, doncs va rodant la bola i és apassionant intentar estirar el fil i anar... I això en Kurt ho feia amb una habilitat que semblava fàcil, però que no ho és gens. Sembla fàcil, ho feia perquè era una persona molt intel·ligent. I això és el que em va semblar la primera vegada que el vaig veure. La primera vegada vaig dir, quin home més guapo que tenim com a corresponent de la secció filològica. I d'aquí vaig passar a veure'l amb algunes intervencions, alguns comentaris que et feien, les sortides que havien fet, i deia, quin home més intel·ligent. I quina cara de bona persona. Per tant, això, guapo, intel·ligent i bona persona. L'Angmigdi ha dit d'ell una cosa que m'ha agradat molt i que me la faig meva, amb permís de l'autor, que és que el Kurt era suís de naixement, de feina canadenca o al Canadà i de l'Amèrica del Nord i de per gust català. I era això. I moltes altres coses.
Només cal veure el domini de llengües que tenia per veure doncs, aquesta relació amb la llengua, amb la variació, que li interessava moltíssim. I, per tant, ara aquí tenim uns especialistes i connectats a través d'internet uns altres que ens parlaran de diferents aspectes d'aquest home tan guapo, tan intel·ligent i tan bona persona. No sé si arribarem a donar la imatge total, però és que en un homenatge curtet com aquest, que, amb el qual a més hem esperat tant de temps per poder-lo fer, que segur que s'ha quedat gent pel camí que hauria volgut participar, doncs no podrem abastar un personatge de la categoria de Kurt Whitling. Però segur que es diran coses molt importants i molt interessants. Bé, aleshores, en primer lloc parlarà l'Emili Casanova per internet. No sé si com va la connexió, si ja està l'Emili Casanova, que ens parlarà de Kurt Whitling i els estudis de llengua. O sigui, toca un tema que a vegades en estudis de literatura o de cultura medieval es deixen de banda, però és impossible deixar-los de banda i en Kurt no els va deixar mai, perquè s'havia de parlar de traducció i de variació entre les traduccions. És evident que la llengua era un element molt important. Per tant, suposo que l'Emili ara en traurà l'entrellat i ens farà una aportació molt interessant. Bé, moltes gràcies. Senyora Emili Segarra, senyores i senyors, bona vesprada a tots i totes. Volia començar donant les gràcies a Gust Gobert per la invitació que ha acceptat, per l'amistat, el record i la significació que va tindre Kurt en el meu aprenentatge filològic des que el vaig conèixer l'any 1982. Kurt va ser el primer filòleg del català que va vindre assíduament a València, que des de 1983 va impartir moltes conferències a la Facultat de Filologia de la Universitat de València, però també en pobles com a Ontinyent, on va impartir l'any 1985 una conferència sobre especulacions psicoanalítiques sobre la sexualitat en el final global. Xerrada que ha batut tots els rècords d'assistència, més de 350 persones. També va participar en la Facultat de Periodisme, parlant del segle XV, i sempre que l'invitàvem estava predisposat a vindre. Kurt no va deixar mai indiferent a ningú a València i sempre va esperonar a omplir els buits que trobava, que n'eren molts. Junts, entre altres, vam anar a conèixer Joan Fuster l'any 1983 a Sueca i junts anàrem a festes de morts i cristians i discutirem algunes de les seues hipòtesis, especialment si era d'Eximenis o no, el pròleg de les belleses de València del regiment de la cosa pública, l'autoria del Cercapou i qui era l'autor de la Doctrina Compendiosa, edició que publicàrem precisament a València. Lamento molt que no hagi pogut veure editat el meu tractat de confessió d'Antoni Canals, edició que tant em va esperonar acabar i que espera quan en jubile publicar-lo a la seva memòria. Gràcies, Kurt. Em toca presentar els seus estudis de llengua. Per emmarcar la presentació i subratllar el context i importància d'aquests estudis per al català, he de destacar d'entrada dos fets. Que el professor Dillin mai no va fer classe regular a la Universitat de Saskatchewan de llengua, ni de cultura, ni de civilització catalana, ni tampoc de literatura catalana. Només va fer classe de filologia romànica, i en especial de francès i espanyol. Però va tindre un bon mestre germà Colón, que des de Basilea, a més de guiar-lo en els estudis de filologia romànica, li va mostrar la posició i l'interès central de la filologia catalana per a la romanística i els seus buits en moltes matèries, especialment en estudi d'edicions de textos, que en altres llengües com l'italià o el francès estaven més avançades. A partir de la llavor de Colón, Kurt va voler posar els seus immensos coneixements i instruments i la seva visió romànica i europea al servici de la nostra llengua,
ja des de la seva tesi doctoral sobre el tresor de Brunetto Latina, presentada el 65 i publicada entre el 71 i 89. Eixes classes de català l'hagueren fet fixar-se més en molts dels problemes concrets no ben explicats de la història de la llengua, en especial d'aspectes gramaticals i fonètics, i segur i de segur que es haguera intentat solucionar. Un altre element previ és que Curt tenia curiositat per totes les èpoques i temàtiques de la filologia, però hem de partir per a contextualitzar-lo que els estudis de llengua de Curt sempre tenen l'origen en el món dels textos medievals, incloent-hi el segle XVI, tant de les traduccions del llatí i d'altres llengües al català i del seu sistema de traduir, com les edicions d'obres originals i la recerca de les seues fonts. En aquesta tasca, a més de ser l'investigador que més manuscrits i edicions ha manejat de tota la filologia catalana, encara recordo els encàrrecs que ens feia per a microfilmar tots els manuscrits de la Catedral de València, va fer grans aportacions i va obrir nous camins per als altres investigadors posteriors, tot fruit d'un treball incansable i continu en els nostres arxius, estudiant especialment els canvis lingüístics d'una antiga tradició a la llum de la nova o les influències lingüístiques d'una traducció d'una obra sobre una altra, com les històries troianes sobre el tirant o les obres castellanes de Diego de San Pedro sobre Bernardí de Palamalla. Ell sempre comparava l'original amb la còpia o amb la nova redacció. I tot això és on va traure la mina de materials que ara anem a explicar, no? Perquè no tenim temps, però a indicar. Centrem-nos ja en la seva aportació lingüística. I comencem amb la seva obra magna, Corpus inigualable, que li va costar més de mitja vida per a fer. Em referisc al repertori d'expressions multinominals i de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans en 1991. Llibre de 661 pàgina. Estic convençut que tots vostès tenen, per tant, no cal mostrar. En ella es replega més de 13.000 grups sinonímics, amb la seva font llatina, francesa o italiana, o d'una versió catalana més antiga, a partir pràcticament, com he dit abans, de totes les obres catalanes existents a l'edat mitjana. Per exemple, si en un moment determinat doncs apareix volps o raboses a l'escala de pujar al cel, o volps o guineus en el mirall del pecador, en Palladi. Tot això té un gran interès per a situar el text, per a situar l'època, etc. 13.000, com he dit. Aquesta obra serveix, aquest repertori serveix sobretot per a fer estudis d'evolució lèxica, ja que el traductor coneix la llengua del seu moment i lloc i busca fer un text entenedor per a tots els usuaris als quals dirigís la traducció o nova edició. Per tant, ha de fer canvis i això té un gran interès. Un interès que no es troba en els diccionaris històrics. No s'acaba de veure la llengua, la vida de la llengua, ja sí. Com destaca el mateix Curt en la ressenya de la tesi doctoral de Cesario Calvo, la traducció del Tirant lo Blanc a l'italià de Manfredi, diu Curt, en aquest context és de doldre que Calvo, elaborant la seva tesi abans del 91, no hagués pogut aprofitar el meu repertori d'expressions multinominals i de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans. Li hauria agradat trobar-hi exemples de grups de sinònims o de traduccions multinominals explicatives, trets de traduccions catalanes antigues, que mostren que certs molts catalans que eren pocs familiars a l'italià Manfredi també causaven dificultats a molts lectors catalans. Els traductors a tota Europa tenien prou experiència per poder preveure que el mot que estaven a punt d'usar, perquè creien que no hi havia d'altre per a traduir bé certa frase, no seria familiar a molts lectors per ser rar o nou, i per això hi van afegir una glossa o mots de sentir afí, la famosa variatio sinonímica. Així aconseguien ajudar els lectors en un punt concret, li estaven explicant el significat, i al mateix temps divulgar i ensenyar mots rars, literaris o neologismes, mots que a poc els traductors o els autors podran usar més lliurement. D'aquesta obra s'han fet moltes ressenyes. La millor, al meu parer, és precisament la de Tomàs Martínez, que conegué a Curt d'estudiant a la Universitat de València. Tomàs Martínez feia cinquè quan vingué Curt la primera vegada, crec. Que destacava que el professor Vilín ha volgut oferir-nos ara una mostra d'allò que, sens dubte, representa un dels aspectes més interessants i alhora complex de les traduccions, el trasllat dels mots originals considerats com a entitats individualitzades i perfectament limitades. El llibre té dos parts. La primera, que és introducció d'unes 100 pàgines, explicant les línies generals del repertori replegat. Diu Curt, el repertori tan sols conté casos on un sol mot en el text original ha estat traduït amb dos o més mots catalans.
també conté les expressions multinominals no sinònimiques, és a dir, les acumulacions analítiques, el moig amb traducció interna o interpretació glossa, les enumeracions causades per plural e tantum, plural e tantum, perdó, i les perífrasis, etc. I també explica en la introducció per què deixa fora del repertori les citacions de metàfores amb interpretació contextual perquè per a ell eren incomprensibles fora de context. Per exemple, Dulcedo, que es tradueix per dolçor, so és, gran delectació, la deixa fora, o altres perífrasis i circunlocucions perquè no contenen sinònims o bé els presenten d'una forma no reductible a una ratlla, és a dir, són massa explicatius. Bé, així també en l'obra també destaca la importància dels copistes, etc etc. Però no anem a seguir en aquesta obra perquè només ella podíem estar molt de temps. Passaré a una altra. Per a mi, això sí, vull dir que és un dels llibres més importants de la filologia catalana fins ara. El fruit d'aquest treball continuat han sigut alguns articles concrets de llengua escrits per a completar buits en lexicografia o per a mostrar als historiadors lexicògrafs què han de fer. Per exemple, l'any 1990 presenta en el cinquè col·loqui de l'ANACS un important treball que es diu el grup de sinònims de traductors medievals, una font important per a la lexicografia catalana, on mostra com les traduccions i el seu repertori és un instrument cabdal per a completar la lexicografia catalana, especialment la de Coromines i el Diccionari Català-Valencià-Balear. Bé, així doncs, té diversos apartats, tampoc no comentar-los ja en la publicació. Té, per una banda, aporta paraules noves que no s'havien aparegut mai, normalment cultismes, per exemple, el d'officis, consociatio, doncs traduís consociació i amorosa amistància. Sembla que aquests dos cultismes no han tingut èxit. Cultismes en o, fa unes reflexions sobre els cultismes en o, triunfo, triunfe, nuncio, nunci, socio, soci, i com es van adaptar eliminant la o. Avançades, com la paraula parsimònia, parla de la creació de mots nous per derivació, per exemple, parlant del pols, dels pols, punta de l'eix terrestre, parla de el pol tramuntana, això és poleguera, una paraula nova, que tradueix l'estela poli. Bé, eixa poleguera, que és una derivació adjectival, doncs pot ser de pol, poleguera, o podria ser fins i tot polleguera. La polleguera també està, però en el text apareix poleguera. Bé, en aquesta obra destaca com està el dia de tota la bibliografia anterior a ella, tota, tota. Va fent molts comentaris. Sobretot destaca cinc mots que l'han deixat perplex, segons ell. Per exemple, circuir i treballar, caminar i treballar, del cartoixà, que així li troba el significat anglès a treballar, que en valencià s'ha perdut, o en català s'ha perdut, però els caçaors de sueca encara ho diuen. Els gossos, quan es fan córrer, es diuen que es fan treballar. Clar, no sabem exactament si vol dir això, però ell ho arreplega. Això vol dir que també estava al dia de les qüestions del temps. Això és un article, imagina, el temps sobre el vocabulari cinegètic de la bufera. Bé, hi ha altres casos també, per exemple, novetats. Cupidus traduïs per insost e massa coveu. I aleshores, seguint vocatio, arriba a la conclusió de que insost serà derivat de substare, no satura, etc. Bé, ahir també podríem dedicar molt bé. En l'any 2003 té un altre article molt interessant, en l'homenatge a Joan Vell, interessant i modèlic. Manuscrits i edicions de la llegenda àurea rossellonesa catalana, una mina de materials per a la lexicologia i dialectologia històrica. Així passa revista tots els manuscrits sobre aquesta obra en qualsevol llengua. En qualsevol llengua. Els tres manuscrits catalans i d'altres. I acaba proposant que s'hauria de fer un mètode de treball per a fer un inventari de substituts lexicals. Sempre en tots els seus articles, sempre et dona faena, sempre dona tasca. I això està molt bé. Bé, així m'agradaria comentar alguna paraula, però ja ho farem. Per exemple, alguna expressió que apareix mos il·lumina el sentit de moix, o de moixo que tenim en aquest el valencià en alguns pobles, o de feliciar, però ara ho deixarem aquí. Bé, així no podem comentar alguns articles més. A més, de tot això, curt, va ser el primer a mostrar-nos la riquesa de materials que es poden traure de l'acarament d'edicions de distintes èpoques i llocs a través de la informàtica. El seu ponència en Alacant, en el Congrés, nou Congrés de l'AIL, sobre les concordances de Roís de Corella, és també molt important. Fixeu-vos que va
ell picar, va picar tota l'obra de Santa Lucartoixà i a partir d'ahir doncs, va treure algunes idees que avui són no, normals, però en aquell moment ell va ser el pioner. Poder fer estadístiques, veure els sinònims europeus i les col·locacions, fer un llistat a partir de les terminacions de desinència, de materials útils per a la morfosintaxi, etc. Bé. I també així acaben una faena per a Lyell. I li diu, Lyell hauria de dirigir un arxiu de textos informatitzats. Ara s'han fet corpus informatitzats, però encara no tenim un arxiu a l'abast de tots. També un altre aspecte de la llengua que volia destacar és que ell va ser l'ambaixador més constant de la filologia catalana i valenciana en el món de la romanística de Nord-Amèrica. Són centenars les ressenyes que va fer, tant en Catalan Review, Romance Philology, etc. Així es nota també que està al dia de la biografia i de tot el context romànic i aprofita la recensió per a fer una història de l'autor, dels precedents, la nova aportació, etc. Qualsevol autor important del català té obres. Està ressenyat per ell. Jo només parlaré des de la llengua, no ara, quan en la publicació, des de Vicent Beltran i Calvo, parlar de la Marina Alta, Joaquim Martínez, de Diccionari Històric del Valencià, Rafael Alemany, Martínez, etc., Concordança dels Vita Cristi, Joan Beny, Toni Ferrando i Miquel Nicolàs, Josep Gulso, Morany Rebella, Àngels Diegues, Maria Margarit, etc., Dolors Ferreny. Totes les obres més importants van estar ressenyades, a més, en comentaris crítics, fins i tot dient què troba a faltar. Bé, també hem de destacar que ell també ha donat a conèixer les aportacions de la romanística americana així al país, en estudis romànics, va publicar els manuals americans recents de la lingüística romànica, que es nota també un gran domini de la lingüística teòrica, i després la seva necrològica sobre la mort de Malkin, publicada també en estudis romànics, presenta indirectament ens presenta els fonaments científics del professor Billing. Parlant de Malkin, està parlant d'ell. Coneixement de la història de les teories lingüístiques, de les llengües romàniques, i opinió personal i crítica, i coneixença profunda de l'obra de Coromines, que és la que compara sempre Malkin, i també humanitat en la seva ressenya, aproximant-se al gegant de la romanística americana. Bé, tindríem un altre aspecte que destacar, però no vaig a fer-ho, només ho diré, ell va fer dos articles en la revista Catalunya per al mar polèmica. A ell li agradava sempre la polèmica perquè pensava que de la polèmica naixia la llum. El català antic, llengua morta, en el qual fa una crítica a molts editors de textos que estan més pendent de quedar bé en el conjunt de l'acadèmia que ser llegits o ser llegibles. És un article molt interessant també. Una segona aportació molt interessant és aquell article contra el multilingüisme burocràtic irritant de l'any 96, Bé, a mi me l'havia comentat moltes voltes parlant de la realitat canadenca, on tot s'ha de traduir a l'anglès i al francès, etcètera, ja m'estic passant. I una tercera aportació molt interessant, que no és del català, però perquè jo la vull comentar perquè es veu com estava el dia, com era un observador, com era d'intel·ligent, com ha dit la doctora Segarra. I és el seu article Un nuevo tipo de sigles, acrónimos, lexemas contextuales. Això el va publicar l'any 81, la revista de la llengua espanyola actual, i és uns acrònims que naixeren en aquell moment als Estats Units i que s'han estès per tota Europa. I aquests acrònims pretenen que la seua sigla, o sigui, la lectura de la sigla, corresponga amb un lexema previ amb la llengua. I porta molts exemples dels Estats Units, el Quebec, Europa. Seria més o menys com l'IVAJ, Institut Valencià de la Joventut. Ha de ser un significat exacte o dins de l'àrea del significat. L'AVE espanyol, l'alta velocitat espanyola, és perfecte. En conclusió, per cert, això no s'ha replegat en les gramàtiques catalanes, aquest tipus de fer sigles. En conclusió, Billing va ser una benedicció per a la filologia catalana, especialment per a la traducció i per a la cultura i literatura medieval, però també va fer avançar els estudis de llengua i donar-los a conèixer el món anglosaxó. De la mateixa manera, va ser una sort per als que el vam tractar perquè ens va ensenyar a observar i analitzar les coses amb una visió ampla i no dogmàtica. A tindre clar que tota aportació personal és un escalonet, una esqueneta per avançar l'obra i el confort col·lectiu. Jutgem-lo com ell indicava que s'havia de jutjar a Malkin. Diu, hem de jutjar els filòlegs en criteris de serietat del treball, coherència investigadora, llegibilitat dels seus escrits, la seva utilitat cultural i la força inspiradora per als filòlegs joves. En tots aquests aspectes, Kurt Billing mereix la nostra admiració i gratitud. Moltes gràcies. Bé, ja hem acabat.
Moltes gràcies, Emili. Molt interessant tot el que ens has explicat. A continuació, passem a la lectura del text de Tomàs Martínez, que, com he dit abans, el llegiré jo, titulat Kurt Wittlin, la geografia i la cultura medieval. Les mines són llocs fascinants, plenes de tresors amagats, però són llocs perillosos, obscurs, on ens podríem perdre o ofegar sota esllavissaments. Aquestes paraules no són meues. Tampoc han estat estretes d'una guia turística, d'unes pàgines literàries o d'un manual d'enginyeria de mines. Es tracta, paradoxalment, del començament d'un article de Kurt Wittlin sobre l'alta rendibilitat lingüística dels textos manuscrits o impresos de la llegenda àurea catalana. En aquest cas, la mina és, òbviament, la llegenda mateix i els tresors que amaga s'han d'identificar amb els materials lexicològics i dialectològics que ens hi pot proporcionar. El títol de l'estudi en qüestió recull d'una manera molt més descriptiva totes aquestes idees que acabo de citar. Manuscrits i edicions de la llegenda àurea rossellonesa catalana. Una mina de materials per a la lexicologia i dialectologia històrica, publicat en una miscel·lània d'homenatge a Joan Beny. La marcada referencialitat del títol, fenomen extensible a una gran part del currículum escrit de Wittlin, contrasta vivament, doncs, amb alguna esporàdica incursió metafòrica inserida entre pàgines plenes d'erudició. Aquells que hem tingut l'oportunitat d'haver consultat estudis i recerques del nostre col·lega, no ens sorprenen aquestes, diguem-ne, veleïtats puntuals, algunes vegades vestides i ornades d'una mica de sana provocació. Kurt era ben conscient de l'efecte que podia produir tal conjunció d'elements i posava en joc la seua familiaritat amb la retòrica clàssica i medieval. No era, però, l'única marca de la casa ni l'única característica singular de les pàgines bitlianes. Passeu-me l'adjectiu. Sempre m'ha sorprès en la producció de Wittlin la seua enorme capacitat de visualització gairebé fílmica del procés d'execució d'alguna peça literària o d'alguna traducció. Permeteu-me que, per entrar en tema, recorde alguna d'aquestes visualitzacions, en concret, la inclosa en una de les proses hagiogràfiques de Joan Ruiz de Corella. La Santa Anna, deia Wittlin, és probablement el resultat de 3 o 4 dies de feina. Corella hauria llegit el capítol de la llegenda àurea, hauria recordat altres detalls que havia sentit o llegit sobre Anna o sobre la Verge Maria i anava amplificant tot això mentre redactava i revisava el seu text. L'ús de la modelització ens mostra clarament que s'hi vehicula una proposta personal de l'estudiós. No costa molt imaginar-se el pobre Corella polint i revisant el text una i una altra vegada per tal d'acabar la història de l'àvia de Crist al seu gust. Es pot estar d'acord o no amb la descripció de les accions de Corella tal com ens les conta Wittlin, però no se li pot negar que es tracta d'una proposta versemblant que paga la pena de tenir en compte. Kurt volia veure i fer-nos veure allò que per ell era una revisitació del passat. Sols que per a poder-ho fer això cal tenir, com ell, uns coneixements importants sobre la cultura medieval en el seu sentit més ampli. És cert, les idees de Kurt, originals i fins i tot arriscades en alguns moments, han estat ben rebudes en general,
sobretot i precisament perquè provenien d'una persona d'una grandíssima formació, que a més tenia el valor suficient d'admetre quan calia que s'havia equivocat. Transmetia amb això una invitació a navegants. Sigueu valents a l'hora d'oferir propostes que ens expliquen el perquè d'un fet, sempre que estiguin ben fonamentades. El temps ens indicarà si ha estat un encert o no. Retornem, però, a la parcel·la de treball que se m'ha assignat en aquest merescut homenatge de l'Institut d'Estudis Catalans a la figura de Kurt Wittlin, la geografia. En un article publicat el 1997, en un volum coordinat per qui signa, dedicat a la literatura produïda a la València medieval, va tractar un tema a què va dedicar molts esforços durant dècades: el canvi substancial en la consideració dels límits i del concepte mateix de traducció durant la Baixa Edat Mitjana, el pas de traduccions més literals a altres en què el model era sols una excusa per a la creació, o més ben dit, la recreació, la producció retòrica literària. En aquella ocasió, Kurt analitzava tres textos corellians, dues lamentacions, la de Biblis i la de Mirra, i una prosa de temàtica hagiogràfica, la vida de Santana, a la qual acabe de referir-me. Mentre la primera es basava molt directament en la font ovidiana de què partia, la segona representava un pas més en l'elaboració, més enllà de la simple translació, i la tercera, una proposta en què les fonts sols constituïen un punt de partença. És en el reconeixement i en la manipulació d'aquests materials per part dels nostres autors clàssics on Kurt Wittlin deixava marca de la seua erudició i de la voluntat d'explicar i explicar-se el procés de construcció d'aquestes peces literàries. Sense saber d'on venen els ingredients d'inici, difícilment podrem avaluar correctament les propostes que s'hi plantegen. Altrament, podem caure en la temptació de descobrir mons ja inventats. I posaré una mostra, novament estreta de la vida de Santa Anna. Després de comprovar que la llegenda àurea no justificava tot el contingut d'aquesta vida, Wittlin va observar que la Vita Beate Anne del cartoixà Pere d'Orlan apareixien alguns elements comuns amb Corella. Atès el fet que cronològicament era impossible que Corella copiés de d'Orlan, Wittlin suggeria la possibilitat gens remota que ambdós autors es nodrissin d'una mateixa font, sense la necessitat de pensar en dependències entre l'un i l'altre. Aleshores, llançava una proposta hipòtesi molt suggestiva. Crec que els dos autors, Corella i d'Orlan, havien recordat alguna escena teatral de divulgació paneuropea, perquè tots dos introduïen en la trama unes escenes on participava una serventa de Santa Anna. Un altre suggeriment tenia a veure amb el fet que Jesucrist volia que abans de morir l'àvia demanés perdó a la veïna. Com que la contarella no és present entre els materials de construccions possibles de la vida de Santa Anna, Wittlin proposava que pogués referir-se a efemèrides en la vida privada de la destinatària del llibre, és a dir, a la senyora de Castellví. En un treball contemporani a aquest, dedicat a la història de Santa Anna, Wittlin estudiava les obres hagiogràfiques de Corella a partir de la història de Josep. Aquestes dues històries, juntament amb la protagonitzada per la Magdalena, formen, diríem, les tres potes hagiogràfiques corellianes d'autores de la llegenda àurea de Voràgina i d'altres materials diversos. Les pàgines d'origen, escrites en llatí bíblic o medieval, determinaren un producte final no tan elegant com el de les peces mitològiques, estilísticament parlant. Això no implica, tanmateix,
que deixen de tenir aquell to tan típic de la prosa de l'escriptor valencià. Pere Whitlin, en la història de Josep, Corella redactava una obra partint d'un material argumentatiu conegut i utilitzant tècniques de producció textual. No podem deslligar, doncs, el fenomen de la traducció dels mètodes de l'escola medieval. Primer, la traducció serveix de més recurs per a la lectura i interpretació del text de base. En un moment posterior, es va desvinculant del món de la gramàtica per esdevenir un producte retòric. Amb Whitlin és gairebé impossible deslligar a geografia i traducció. Kurt Whitlin dedicà diversos treballs a les vides de Sant Vicent Ferrer. Si no m'equivoque, el primer, de 1986, el destinà a la traducció alemanya de la Vita Beati Vicentí, del dominic Pere Ranzano. Ranzano l'escrivia en llatí el 1455, a partir de les dades aportades pels processos de canonització del Sant Valencià. Pocs anys després, en tot cas abans del 1462, el també dominic Joan Meyer de Zuric n'acabava la versió alemanya. El fet en si és molt destacable, perquè ens parla de la importància que donà l'orde al fet que Ferrer fos inclòs entre els sants en una data tan primerenca. La següent etapa en l'estudi de les vides vicentines comença amb un article comparatiu dedicat a les de Ranzano, Antoni de Florència, Francesc de Castiglione i Miquel Pérez, és a dir, allò que es denomina la tradició italiana de la geografia vicentina. Whitlin mostra clarament com els autors posteriors a Ranzano feren servir en les seues respectives vides els materials dels hagiògrafs precedents i afegiren altres ingredients. Castiglione, per exemple, dedicà un espai considerable de la seua vida vicentina a augmentar el nombre de miràcula, un apartat imprescindible de cara a justificar-ne la santedat. Miquel Pérez coneixia aquests materials i en va fer ús. Per a la segona part de la seua obra, lògicament, va seguir aquestes pàgines de miracles de Castiglione, mentre que per a la primera va manllevar les informacions d'Antoní. El verdader centre d'interès de la proposta de Pérez és, tanmateix, la formulació que dona a les fonts. L'element més literari que Pérez introdueix en l'obra actua damunt el canemàs narratiu, proporcionat pels seus predecessors. D'una forma semblant a aquella que vèiem a propòsit de Santa Anna, Whitlin analitza els orígens de la vida de Sant Vicent de Ferrer de Pérez per estudiar després amb garanties el tipus d'intervenció de l'escriptor sobre els seus materials primigenis. Sense cap mena de dubte, la primerenca atenció de Whitlin a la versió de Meyer i, per tant, de Ranzano, i la cada vegada més clara tendència seua a considerar la traducció com un fenomen complex i d'evidents repercussions literàries, feu que continués interessant-se per la geografia vicentina. Del 1995 és un article sobre la traducció catalana de la vida de Sant Onofre, el procés de redacció de la qual fou especialment complex a causa de les intervencions múltiples sobre un text llatí de base. Com bé deia Whitlin, i ho comprovarem de seguida, la geografia és un gènere de text obert a tota mena d'interpolacions. És cert, en la difusió de geografies trobem ara i adés elements afegits segons els interessos de l'espai de recepció. En llegendaris com la Llegenda Àurea, l'addició de sants locals a un nucli primitiu és ben usual. Mostren el pas del text per un territori que tenia devoció especial per algun d'aquests personatges extraordinaris. Això és el que ocorre a la vida de Sant Onofre catalana, segons ens mostra Whitlin magníficament. Com que conté miracles succeïts a la Toscana,
hem de deduir que el responsable de la traducció tingui al davant un text de la vida, un antígraf, que en algun moment havia passat per una mà toscana. A més, en traduir-lo i afegir un miracle d'un mercader de Barcelona i altres elements inventats sobre la joventut del sant. Quan el text manuscrit de la traducció passa a la impremta, amb diferències notables, se li afegirin encara un miracle succeït a Girona, un altre a Montpeller i dos a València, ciutat on s'havia realitzat la impressió. Les vides de sants són efectivament una base inesgotable per l'expansió i l'edició dels més diversos elements i gèneres. He deixat per al final la referència a un volum que exemplifica i sintetitza tot allò que representa la geografia per a Whitley. Es tracta de l'edició moderna de la traducció catalana de la conegudíssima Vita et Transitus Sancti Hieronymi. L'obra és una clara invenció, l'impuls inicial de la qual és la petició de Jeroni a Eusebi que informa els amics de la seua mort. L'epístola d'Eusebi és completada per dues més, d'Agustí i de Ciril, autors que no són evidentment reals. En aquest llibre, Whitley mostra les seues habilitats en aspectes tan diversos com l'edició de textos, la cultura medieval i la geografia, essent aquesta una de les diverses manifestacions d'aquella. Per arribar-hi cal primer llegir el text i això implica editar-lo, físicament o no, i interpretar-lo. Curt Whitley excel·lí en tots aquests camps i això cal recordar-ho i agrair-ho. Tomàs Martínez Romero, Universitat Jaume I, Institut d'Estudis Catalans. Un escrit, sens dubte, molt bonic, que reflecteix molt bé, com he dit abans al començament, el que era el nostre estimat amic Curt Whitley. A continuació, parlarà d'un altre tema molt estimat per Curt Whitley, Xavier Renedo, Curt Whitley i Eiximenis. Tens la paraula. Gràcies. Curt Whitley és un dels membres més destacats d'una generació d'il·lustres eiximenistes que va prendre el relleu d'una altra generació d'eiximenistes també il·lustres, formada per una colla de frares caputxins i franciscans que entre els anys 20 i 30 del segle passat es van dedicar a estudiar i editar l'obra d'Eiximenis. Entre aquests eiximenistes de la generació anterior destaquen el pare Martí de Barcelona i el pare Andreu Ibars, que era el pare Martí era caputxí, el pare Andreu Ibars era de Barcelona i el pare Andreu Ibars era un franciscà valencià. Que van fer una obra immensa, estroncada, quan el pare Martí tan sols tenia 41 anys i el pare Andreu Ibars en tenia 51 al principi de la Guerra Civil perquè van ser afusellats. També en formaven part, per sort van poder salvar la vida, però van abandonar els estudis eiximenians, els pares caputxins Norbert d'Ordal i Daniel Molins de Rei. Curt Whitley va néixer 5 anys després. 5 anys després que la Guerra Civil esborrés del mapa les edicions en català, els estudis i les edicions d'Eiximenis i els seus autors i els seus estudiosos. Sense ser-ne conscient, almenys d'entrada, Curt Whitley va passar a formar part d'una generació d'estudiosos que va reprendre el fil dels estudis i de les edicions d'Eiximenis que la guerra havia estroncat. I formen part d'aquesta generació la Jill Webster, que encara és viva, va néixer el 1931, té 91 anys, l'Albert Hauff, del 1938, en David Viera, que va ser el primer que per desgràcia va morir, el 2015, en Jorge Emilio Gracia, que era un estudiós cubà que només s'hi va dedicar uns anys, des de la banda de la filosofia, que va morir l'any passat.
La majoria d'aquests estudiosos són estrangers, eh? I la major i bona part de la seva feina la van fer a l'estranger, fins i tot en el cas de l'Albert Hauff, que tot i que el cognom és alemany, Albert Hauff és mallorquí, i la seva tesi sobre la Vita Christi de Ximenis la va fer al País de Gales. Tots els que després ens hem dedicat a estudiar i a llegir a Ximenis, a partir de la represa de la democràcia, som hereus del llegat primer dels franciscans i caputxins d'abans de la Guerra Civil i després de Kurt Wedlin i dels seus companys de generació. I voldria destacar quatre llibres. Un és una antologia de textos de Ximenis, bàsicament de la Vita Christi, perdó, del dotzè del cristià, de la Gil Webster, que és la Societat Catalana al segle XIV, publicat el 1967, Com usar bé de beure i menjar, que és poder un dels més coneguts, de Jorge, editat per Jorge Emilio Gracia el 1977, la bibliografia anotada de la vida i obra de Ximenis, publicada el 1980, l'edició del llibre de les dones de Ximenis, publicada per Frank Naccarato, un deixeble de Joan Coromines, a Chicago, però revisada a fons l'edició per Kurt Wedlin, que em va escriure la introducció i em va preparar els índexs, l'antologia de lo cristià del 1983 a càrrec d'Albert Hauff, o l'edició de Sant Miquel Arcàngel, el cinquè tractat del llibre dels àngels, a cura de Kurt Wedlin, i per acabar, doncs, l'edició del Salterium alias Laudatorium del 1987, publicada amb una editorial del màxim prestigi mundial en l'àmbit de la medievalística, que és el Pontifical Institut of Medieval Studies. Es tracta d'obres i edicions fonamentals que tots els ximenistes que hem vingut després hem llegit i rellegit en profit diversos cops i que ens han marcat el camí. I en aquest sentit m'agradaria dir que hem tingut la sort, els que han vingut després, que ells no van tenir, perquè ells no van poder conèixer ni el pare Martí ni el pare Andreu Ibars, i nosaltres hem pogut conèixer l'Andreu Hauff, l'Albert Hauff, perdó, en Kurt Wedlin, la Jill Webster, en Jorge Emilio Gracia sí que no l'he conegut, i me'n deixo un, i ara em sap greu. Ah, sí, en David Viera. Això ha estat un privilegi, perquè no només ens van ajudar amb la seva obra, sinó que hi hem tingut el tracte continu. Dels medievalistes de la generació de Kurt Wedlin, que jo sàpiga, no sé si en Kurt Wedlin va tenir aquesta sort, en David Viera va poder conèixer un deixeble del pare Martí quan era molt gran, que era un altre caputxí, el pare Nolasc del Molar, que després de la Guerra Civil va fer unes quantes coses de Ximenis, però ja no s'hi va dedicar a fons. Kurt Wedlin, com veurem aquesta tarda, va escriure sobre moltíssims temes. Però cenint-nos només a Ximenis, la veritat és que va escriure i que va treballar molt. No hi ha una bibliografia de la seva obra, però fent una recerca per la xarxa, jo, i també de memòria, perquè per exemple en el dial net no hi és tot, jo com a mínim, i és possible que se m'hagi escapat algun article, he localitzat 27 articles, articles publicats en revistes o publicats en llibres dedicats a Ximenis i escrits en català, alemany, anglès i castellà, i publicats en revistes prestigioses com Estudis Romànics, Cap Lletra, el butlletí de la Real Acadèmia de Bones Lletres, l'Anuari d'Estudis Medievales, el butlletí de la Societat Castellana de Cultura, etc. 14 articles de revista, 13 publicats en volums col·lectius. Si això no fos poc, doncs va publicar 4 edicions fonamentals de textos ximenians. Una és que són edicions encara a hores d'ara de referència. L'edició de Sant Miquel Arcàngel, el
cinquè tractat del Llibre dels Àngels del 1983, l'edició modernitzada d'Escala Dei amb algunes il·lustracions de la seva esposa de l'any 1985, els dos volums del 12 del Cristià del 1986 i el 1987, publicats a Girona, i l'edició del Salterium alias Laudatorium, publicat a Toronto. I, a més, el 2006 va ocupar-se d'editar i d'estudiar una obra que no és d'Eiximenis, però que durant molt de temps s'ha atribuït a Eiximenis, que és la doctrina compendiosa. I si a tot això hi afegim, a més, les observacions i notes relatives a Eiximenis publicades i escampades per llibres i articles que no tenen a veure amb Eiximenis, però que de passada s'hi dedica, el volum de la seva aportació als estudis eiximenians és impressionant. 27 articles, 6 edicions, només això seria impressionant. Però la contribució de Kurt Wedlin als estudis d'Eiximenis no es pot valorar només en termes quantitatius. També se n'ha de fer una valoració qualitativa. Hem de tenir en compte també l'impacte de la seva recerca. Per exemple, el fet que fos l'impulsor i l'ideòleg del projecte d'edició de les obres de Francesca d'Eiximenis, que es van començar a editar a la Diputació, a càrrec de la Diputació de Girona i de, aleshores era el Col·legi Universitari de Girona, ara és la Universitat de Girona. A principis de la dècada dels anys 80 del segle passat, Kurt Wedlin es va presentar, com ha recordat en una nota a l'Ola Badia, amb una proposta d'edició llampec del 12 del Cristià. I Kurt Wedlin volia editar-lo en 12 mesos si s'aconseguia implicar-hi prou gent. I es va preocupar de buscar la gent, es va preocupar de trobar diners del govern del Canadà, no es va fer en 12 mesos, però en poc temps, entre el 1986 i el 1987, es van publicar 502 volums, 500 i tants capítols de la segona part del 12 del Cristià. Així va començar el projecte de les obres de Francesca Eiximenis, que una mica amb empentes i rodolons s'ha continuat des de Girona i que esperem rellençar de forma definitiva aquest hivern amb el primer volum del primer del Cristià a càrrec de Pilar Gispert. I a partir d'ara publicar tal com volia Kurt Wedlin un volum a l'any. És una llàstima que Kurt Wedlin no ho pugui veure perquè és la continuació d'un projecte que ell va idear i va fundar. I tirar-lo endavant amb la SOFE també és una manera de continuar-li retent homenatge. A banda d'això, Kurt Wedlin va estudiar Eiximenis des de moltes perspectives. Es va interessar per gairebé totes les obres catalanes i llatines. El Terç del Cristià, el Regiment de la Cosa Pública, el Llibre dels Àngels, el Llibre de les Dones, o l'Escala Dei, o el Salterium alias Laudatorium, la traducció castellana del Llibre de les Dones, el Carro de les Dones, o una de les traduccions franceses del Llibre de les Àngels. Només això ja seria extraordinari. A més, va estudiar les fonts de moltes d'aquestes obres, sobretot del 12 del Cristià, el paper de les citacions bíbliques en tota l'obra d'Eiximenis. I com a exemple de l'agudesa i de l'interès de les seves recerques, només voldria citar dos dels i comentar dos dels últims treballs que va publicar. Un, que em sembla que ha passat una mica desapercebut i m'agradaria fer-ne propaganda, és un treball que es va publicar el 2009, es titula Referències internes en les obres de Francesca Eiximenis. És un treball poc conegut perquè està publicat a la web del NARPAN, que és una plana força consultada, però segurament a poca gent se li pot acudir i va buscar de vegades articles de gent més jove i no hi pensa que allà pot haver-hi un article de Kurt Wedlin que només està publicat allà. I, per tant,
no es troba enlloc més. Es tracta d'un treball on es recullen totes les observacions que va fer Eiximenis en les seves obres, a les obres que ja havia escrit o a les obres que tenia previst escriure. I, per tant, per exemple, la part més important d'aquest article de Kurt Wedelin és sobre el contingut dels nou llibres del Cristià que no va arribar a escriure, que en principi només en coneixien el títol i una petita explicació que fa en el pròleg del Cristià, i que a partir d'aquest article d'en Kurt Wedelin, que va recollint amb una paciència franciscana totes les citacions, podem saber tots els temes que Eiximenis volia desenvolupar en les seves obres i que, per desgràcia, no va tenir temps de desenvolupar. També va molt bé aquest article per veure com veia, respecte a les obres que havia escrit, com interpretava el propi Eiximenis el que ell havia escrit. Per tant, és una guia de lectura molt útil i molt valuosa. Hi ha un altre article encara més recent, no sé si és l'últim article que va dedicar Eiximenis, és del 2012, es titula Fets del seu temps que indignaren o preocuparen Francesc Eiximenis. Està publicat en la miscel·lània d'homenatge a un company de la seva generació, Albert Hauff, l'any 2012. És la culminació, l'últim treball d'una sèrie d'articles dedicats a les idees polítiques d'Eiximenis expressades en el dotzè del Cristià. I està dedicat sobretot a les observacions molt crítiques amb la monarquia. És un tema que s'ha discutit molt, sobre el qual Kurt Wedelin ja n'havia parlat amb uns quants articles abans, buscat des del meu punt de vista, potser una mica complicant-se la vida, missatges amagats darrere dels noms dels protagonistes d'algunes de les nombroses històries i reflexions polítiques que explica Eiximenis. I en aquest treball no intenta interpretar poder en excés algunes al·lusions a personatges i analitza molt bé la posició d'Eiximenis i també la de l'autor de la doctrina compendiosa, que no és Eiximenis però és un autor proper, i les seves idees molt crítiques respecte a la institució monàrquica. Robert Lerner, que és un medievalista nord-americà que també és de la generació de Kurt Wedelin, el que passa que només s'ha dedicat secundàriament a Eiximenis, però també va fer molt bé, diu que, i això és el que es veu amb els articles d'en Kurt Wedelin, en aquest article que estic esmentant, que Eiximenis era republicà, és a dir, que no era un monàrquic. En aquest sentit, em sembla que s'havia avançat uns quants segles no dic a molts de nosaltres, però sí a molta gent. És a dir, ras i curt, la contribució de Kurt Wedelin als estudis sobre Eiximenis és enorme, tant per la quantitat com per la qualitat dels treballs. Els eiximenistes que han vingut darrere seu només podem estar-li agraïts per la feina feta i contents per haver tingut la sort de poder-lo conèixer i tractar. Una sort que ell no va tenir respecte als eiximenistes de la generació anterior. Com diria Josep Sebastià Pons, en cada plana dels treballs dels eiximenistes de les noves o no tan noves fornades, i ara cito literalment Josep Sebastià Pons, el seu record murmura. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Xavier Renedo, per aquesta aportació tan interessant. A mi, almenys, em queden les ganes de llegir aquest article que no conec, de Kurt Wedelin sobre la monarquia i Eiximenis. I, per tant, ja estava pensant que només sortir d'aquí el buscaré per llegir-lo. Bé, a continuació
Ens parlarà Agus Bové, que ha fet l'esforç d'organitzar tot aquest homenatge i ho ha fet molt bé. Ens parlarà de Eiximenis a Saskatchewan. Kurt Whitling i la catalanística a l'Amèrica del Nord. He de dir que fa una estoneta li he preguntat com havia de pronunciar el nom d'aquesta universitat canadenca on va treballar més de 30 anys en Kurt Whitling i no me'n surto, perquè m'havia d'haver fet la transcripció fonètica, però ho he intentat. Tens la paraula. Moltes gràcies. Saskatchewan és una paraula de la llengua Cree, els indis Cree, que és el nom de la província canadenca, que és un nom tret del riu que travessa la província. Eiximenis de Saskatchewan, doncs, Kurt Whitling i la catalanística a l'Amèrica del Nord. Kurt Whitling, o Kurt J. Whitling, com era més conegut a Amèrica, va néixer a Suïssa, a la localitat de Reina, al cantó de Basilea Camp. Es formà com a filòleg a la Universitat de Basilea, on Germà Colom l'inicià en els estudis catalans i li dirigí la tesi doctoral, l'estudi i l'edició de la traducció catalana feta per Guillem de Copons a començament del segle XV del Llibre del Tresor de Brunetto Latini. Però pràcticament va desenvolupar tota la seva vida professional a l'Amèrica del Nord. Després de doctorar-se l'any 1965 amb Marie Louise, la seva esposa, que teniu el goig que avui ens acompanyi, es traslladà als Estats Units on ensenyà francès i alemany en un college a Barbourville, Kentucky, durant 2 anys. I d'allí van passar al Canadà. L'any 1967 ingressà com a professor a la Universitat de Saskatchewan, a la ciutat de Saskatoon, d'on fou catedràtic de Filologia Romànica i Lingüística Històrica fins a la seva jubilació l'any 2000. 5 anys després retornarien a Europa i s'establirien a Catalunya, a la comarca del Baix Ebre. La Universitat de Saskatchewan, al bell mig de la gran praderia canadenca, no ha ofert mai estudis catalans, però això no va ser obstacle perquè des del Departament de Francesc, Kurt Whitling, que llavors ja es declarava, cito textualment, catalanista en el sentit filològic i polític de la paraula, pogués dedicar la immensa majoria de la seva recerca a temes catalans. A més, més o menys a partir del seu establiment a Saskatoon, podem dir que va començar una època d'or per a la catalanística canadenca. Hi havia un buit actualment superat a la Universitat de Montreal que sorprenia si no se sabia que un catedràtic que reduïa l'hispanisme a la llengua de Castella i combatia el català tant com podia. Però al Canadà anglòfon, afortunadament, les coses eren molt diferents. Hi havia el gran bastió de la Universitat de Toronto, on Joseph Goolsbee, l'il·lustre deixeble de Joan Coromines i membre corresponent de la nostra secció, des de feia temps impartia cursos de català. I a l'altra banda del país, a la costa del Pacífic, Arseni Pacheco s'havia incorporat a la Universitat de la Colúmbia Britànica, a Vancouver, on també aconseguí fer un espai per als estudis catalans en aquell bellíssim campus. L'eix Vancouver-Saskatoon-Toronto, o més ben dit, la tríada Pacheco-Whitling-Goolsbee, va tenir un paper molt important en el desenvolupament de la catalanística nord-americana. I es veia més reforçat per la presència d'altres catalanistes com Joan Ferreter, Albert Forcades i, durant un temps, Antoni Serracampins a la Universitat d'Alberta a Edmonton i encara alguns altres en d'altres universitats menors. Kurt Whitling, segurament sota el guiatge de Germà Colom, el seu mestre a la Universitat de Basilea, s'interessà molt especialment pels autors medievals valencians, als quals dedicà nombrosos llibres i articles, ben bé la meitat de la seva producció investigadora. I entre altres temes, sobretot esdevingué una autèntica autoritat en l'estudi de les traduccions medievals, fruit d'una vida acadèmica de treball metòdic i rigorós, en bona part centrada en l'estudi d'aquest important vessant de la nostra cultura antiga, com ha destacat Albert Hauff.
en el pròleg del seu llibre de la traducció literal a la creació literària, amb què obtingué, precisament amb aquest llibre, el Premi Serra d'Or de l'any 1996. I també, quasi no cal dir-ho, en l'obra del seu estimat Francesc Eiximenis, com ens ha explicat Xavier Renedo, a què estan dedicats pràcticament un terç de les seves publicacions. Quan es van conèixer, devia ser cap a la primavera de 1976, ja feia anys que, d'acord amb Josep Maria de Casacuberta, es basquejava per reprendre les edicions eiximenianes, com deia Xavier Renedo. Havia aconseguit una beca del Canada Council per tal de poder comptar amb un assistent de recerques que durant un any l'ajudés a enllestir algunes d'aquestes edicions i aprofitar una de les seves visites anuals a la Biblioteca de Catalunya per fer-ne la selecció. Ens presentà el senyor Amon a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, que no era aquí, llavors refugiat amb Òmnium Cultural al Palau del Masses del carrer de Montcada, barceloní. Aquestes breus estades de recerca anuals a Catalunya i al País Valencià eren la seva única ocasió per tenir contacte amb el català contemporani. La resta de l'any només podia tenir contactes epistolars amb catalanoparlants i el seu català s'alimentava de la lectura dels microfilms manuscrits, dels microfilms de manuscrits medievals. Sens dubte, per aquest motiu, quan vaig arribar a Saskatoon, el mes de setembre de 1976, vaig descobrir fascinat que sentir-lo parlar en català era com sentir parlar Francesc Eiximenis. Per això em va saber greu que em demanés que el posés al dia. La seva intensa activitat de recerca en literatura catalana medieval era insòlita en aquell departament. I no és estrany, doncs, que l'any 1999, el mateix any en què obtingui el Premi Internacional Catalònia de l'Institut d'Estudis Catalans, la Universitat de Saskatchewan el nomenés investigador de l'any. Havia convertit el seu despatx del cinquè pis de l'Arts Building en un autèntic escriptori dedicat a l'estudi i l'edició de les obres de Francesc Eiximenis i d'altres autors catalans medievals. Com he explicat en una altra banda, recordo que teníem la màquina de llegir microfilms al costat de la porta i de vegades alguns dels canadencs que passaven pel passadís s'hi aturaven i em preguntaven què era allò. Quan els explicava que es tractava d'un text d'un autor català del segle XIV, la reacció era sempre la mateixa. Del segle XIV? Oh, però si nosaltres encara no existíem! D'aquest escriptor, d'aquest escriptori, van sorgir la immensa majoria d'estudis i d'edicions d'autors catalans medievals que Corvilín donava a conèixer en congressos i col·loquis o en conferències i publicacions del Canadà i dels Estats Units, d'Amèrica o de Suïssa, d'Alemanya i d'altres països europeus, a més dels països catalans, és clar. No solament treballs sobre l'autor del Cristià o sobre traductors i biblioteques medievals, també sobre Ramon Llull, Ausias Marc, Joan Ruiz de Corella, el Tirant lo Blanc, Romeu Llull, Miquel Pérez o Pere López de Ayala, entre altres. També, de vegades, sobre d'altres temes que havien atret la seva gran curiositat intel·lectual, com, per exemple, sobre la geometria secreta del tapís de la creació de la Catedral de Girona, una còpia reduïda del qual, obra de Marie-Louise Villin, decorava el menjador de la seva casa de Saskatoon, primer, i de Tortosa, després, o sobre l'antiga art de coure calç a Eivissa, o sobre l'alzina surera als Estats Units d'Amèrica, o també sobre el Jacint Verdaguer excursionista, perquè l'altra gran passió de Corvilín era l'excursionisme, o més concretament el senderisme, com en diem avui. Li agradava fer llargues excursions a peu de diversos dies i que, pel que m'explicava, sovint comportaven un cert risc perquè les acostumava a fer sol i per camins més aviat poc fressats. Practicava un excursionisme aventurer que mostra la seva fortalesa i la seva valentia. Pels boscos canadencs, per exemple, havia tingut una trobada no especialment desitjada amb un os, i en les zones àrtiques, més d'una vegada, li havia calgut construir-se un iglú per passar-hi la nit. A Mèxic, el camí l'havia dut a travessar alguna plantació de marihuana, amb el perill que els vigilants no el creguessin que era un pelegrí que volia anar fins a no sé quina ermita i el prenguessin per un policia nord-americà.
I quan l'octubre de 1995 l'Associació Italiana d'Estudi Catalani va celebrar el seu col·loqui a la Universitat de Càller, en lloc de volar directament a la capital sarda, com van fer tots, ell va volar uns dies abans al nord de l'illa, no recordo si a l'Alguer o a Òlbia, i va travessar Sardenya a peu de nord a sud. L'illa patia l'activitat de bandits que segrestaven turistes del centre i el nord d'Europa i n'exigien un rescat. I és per això que va demanar-me que, si veia que ell no hi era en l'acte inaugural del col·loqui, li fes el favor d'avisar la policia. Alguna vegada, per venir-me a veure Sitges, en lloc d'agafar la línia ferroviària de la costa i baixar del tren a l'estació de Sitges, com acostuma a fer la majoria de la gent, agafava la línia de l'interior, la de l'Alt Penedès, i arribava a casa meva després d'haver travessat a peu el massís del Garraf. Doncs bé, va ser aquesta afició el que el va dur a interessar-se també per aquest autor molt més modern que no pas els medievals que freqüentava habitualment, si bé els perills que amenaçaven mossèn Cinto no eren precisament els camins de muntanya. Un bon dia de 1977 va arribar una carta procedent de la Universitat de Toronto al despatx que compartíem. Després de llegir-la, l'amic Kurt me la va llegir en veu alta. Joseph Goolsoy li explicava que Josep Rocapons, des de la Universitat d'Indiana, i Albert Porqueras Mayo, des de la d'Illinois a Urbana-Champaign, preparaven la creació d'una associació que plegués els estudiosos catalanistes dels Estats Units i del Canadà, que podria dir-se North American Catalan Society, que es proposaven de fer-ho en un col·loqui que se celebraria l'any següent i el convidava a afegir-se al projecte. La idea ens va agradar moltíssim, no cal dir-ho, però bon coneixedor com ell era de la petitesa dels estudis catalans enmig de l'oceà universitari nord-americà, em feu veure les immenses dificultats amb què previsiblement toparia una empresa com aquesta. I ara cito, i és que calia optimisme i una certa vocació missionera per creure en la viabilitat d'una associació acadèmica per a un camp d'estudis tan reduït, segons l'escala del món universitari americà, com la catalanística, com recordava anys més tard. Però aquestes previsibles dificultats no van ser obstacle perquè Kurt Wildin s'hi afegís amb entusiasme, és clar, tal com va fer la resta de l'esmentada tríada canadenca, que ben aviat van organitzar-ne col·loquis, el tercer a la Universitat de Toronto l'any 1982 i el sisè a la Universitat de la Colúmbia Britànica a Vancouver l'any 1990. I com tota una bona colla de col·legues d'arreu de l'Amèrica del Nord que, amb il·lusió i tenacitat, van arribar a fer possible l'impossible, la creació l'any 1978 de la North American Catalan Society, l'ANACS. Un any sabàtic li impedí participar en aquest col·loqui fundacional que va tenir lloc a la Universitat d'Illinois a Urbana-Champaign. Però a partir del segon ja en va ser un habitual, tot oferint la seva col·laboració allà on calia, fins i tot per a feines tan ingrates com formar part de l'equip editor d'un volum d'actes en una època en què tots els esforços eren pocs per poder consolidar l'associació. I novament el tornem a trobar a primera línia en el segon repte impossible que l'ANACS va ser capaç de fer realitat, la Catalan Review, a l'editorial board de la qual ja el trobem des del primer número, del mes de juny de 1986. Dos anys després, el 1988, fou nomenat membre numerari de la Royal Society of Canada. L'any següent obtingué el Premi Lluís Nicolau d'Obra de l'Institut d'Estudis Catalans. I en el col·loqui de Vancouver de l'any 1990, el tercer de l'ANACS, en fou elegit president fins al col·loqui següent, celebrat a la Universitat de Califòrnia a Berkeley l'any 1993. Quatre anys més tard, l'any 1997, va ser elegit membre corresponent de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'any 1999 fou guardonat amb el Premi Internacional Catalònia de l'Institut i l'any següent, el de la seva jubilació a la Universitat de Saskatchewan, la Generalitat de Catalunya el condecorà amb la Creu de Sant Jordi, diu textualment, pel seu reconegut prestigi com a especialista en l'edició de traduccions medievals a Europa, particularment als Països Catalans, i de textos clàssics. I encara, l'any 2004, fou elegit membre de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona,
just un any abans que amb la seva esposa fixessin la seva residència a Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, August, per aquest tan interessant repàs biogràfic de la vida de Kurt Wittling i de la seva activitat intel·lectual. Moltes gràcies. A continuació, per internet, connectarem amb Vicent Martínez, que ens ha de parlar de Kurt Wittling i les traduccions. Esperem que s'hi hagi connectat. Molt bona vesprada. Hola. Sí, sí. Hola, Vicent. Hola, què tal? Bona vesprada a totes i a tots. Molt bé. Pots començar quan vulguis la teva intervenció sobre Kurt Wittling. Gràcies. Ara, bé, flanqueja la imatge de Kurt Wittling, la coberta del repertori d'expressions multinominals i de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues, que és una obra fonamental i ha estat citada pràcticament en totes les anteriors intervencions. Hi ha també una coberta de la traducció literal a la creació literària, que fins i tot estava en la primera, jo diria que la primera frase que ha fet la presidenta de la sessió i vicepresidenta de la secció filològica. Hi ha una coberta d'estudis romànics en un número on hi ha un article molt important seu, un dels darrers que va fer l'any 2016, si no recordo malament. Hi ha una coberta de dos volums molt importants que va curar Toni Ferrando en John Benjamins sobre Curiel Güelfa, en el qual van tindre la immensa sort de contenir un treball també molt important sobre la qüestió de Kurt Wittling i, com no, una coberta de la Catalan Review que està citada ara per August Bover. Aquí també tant deu l'ANACS, evidentment, deu també Catalan Review. Bé. Per això em feia il·lusió, sobretot perquè era mostrar també Kurt Wittling, perquè vosaltres ja esteu mostrant-lo en la pantalla. És només un petit testimoni meu dins d'aquest petit testimoni d'homenatge que ret qui es parla. Comença la meva exposició. Senyora vicepresidenta de la secció filològica de l'IEC, il·lustres col·legues de mesa, autoritats, col·legues, amigues i amics. Tinc el goig personal i l'honor acadèmic de poder fer-vos avinent un mementum del cabal ingent d'estudis, edicions, reflexions i també traduccions filològiques i facilitadores del sentit dels originals que mestre Kurt Wittling ens ha deixat. M'unia una intensa amistat i un gran deute meu cap a ell, per tant com havia après, o millor dit, tant com hagués pogut aprendre jo d'ell, si haguera fet més atenció a mestre Wittling, feia part Wittling com a membre del Consell Científic Internacional i fundador de l'IVITRA el 2001, des de 2012 i SICIVITRA, sempre amb ell com a membre nostre. I em va honrar molt en acceptar ser membre del tribunal de la segona tesi doctoral de qui els parla en el 2003, una tesi sobre traducció. Abans i després, havia vingut sovint a la seu universitària de la Nucía, de la Universitat d'Alacant, en els cursos internacionals de traducció de clàssics valencians. I donar conferències o tallers a l'aula amb els alumnes de filologia catalana i de traducció i interpretació de qui els parla a la mateixa Universitat d'Alacant. Com en els seus estudis sobre les fonts d'Eiximenis, que ja han estat ressenyats per eiximenians i medievalistes il·lustres, estudiar les traduccions antigues en Kurt Wittling era una estratègia essencial per poder treure'l trellat, és a dir, en el sentit de fer trasllat
dels mecanismes de la generació de la creació literària, dels cabals cabdals que aporta aquesta i d'on provenen, de quina manera són transformats, adaptats o sols adoptats per crear la nostra tradició literària. D'on venen aquestes idees, aquests adobs clàssics i o romànics que situen casa nostra en la tradició occidental i, alhora, en fan una expressió específica, una aportació, alhora, substancial. Eiximenis, perdó, mireu quina confusió. Aquí, Eiximenis hem d'entendre Wittlin. En estudiar Eiximenis i la geografia s'arrela en les fonts originals i en les traduccions inicialment literals, després més anostrades. De fet, ja ha estat dit per dos il·lustres col·legues que m'han precedit en aquest sentit quant a Eiximenis i quant a la geografia. No es limitava Wittlin mai a la simple glossa d'arguments, ni es limitava a la simple cacera de fonts, crítica hidràulica, que en dirien alguns. Albert Hauff, citat a des, diverses vegades, tant per Emili Casanova com per Xavier Renedo, parla sovint, jocosament, de la crítica hidràulica per referir-se a l'estudi de les fonts. Ans, és a dir, no es limitava a la simple cacera de les fonts, ans, a més de fer tot i això, amb senzillesa, claredat i sense vana glòria mundana per la troballa puntual de fonts, Wittlin aprofundia en l'estil, és a dir, en la morfosintaxi, en elements de fraseologia com ara les locucions, les col·locacions, les expressions multinominals i els grups sinònims, les arrels del canvi semàntic, elements propis de la lingüística de corpus i aplicada al que en diríem lingüística diacrònica. Coneixia i ens permetia conèixer més completament els textos, la llengua literària que feien servir i els constituïa. Després tornarem sobre aquesta pàgina, però ara voldria senzillament fer una passejada sobre la seixantena, literalment 60. No és una recerca, no ha fet una cacera, una recerca exhaustiva, però una seixantena de les seues obres, dels seus estudis, sobre vinculats directament o indirecta, però de manera fonamental, quant a la traducció. Bé, perquè mireu quant als llibres, he remarcat en blavet algunes de les entrades en les quals farem una mica d'atenció. Que ha estat citat, el número 1, la traducció literal a la traducció literària i el repertori d'expressions multinominals i de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues. És la tercera vegada que el cita en aquesta intervenció de qui els parla i ja ha aparegut sovint. I crec que no ens cansarem mai d'anomenar-lo perquè és una obra fonamental. És una obra en l'àmbit nord-americà, en August Bover em corregirà, dirien inspiradora, seminal, també ho dirien allà, perquè, a més, translingüística, transliterària, perquè fa ponts, fa bridging entre diverses especialitats que realment estem íntimament unides, tant la filologia entesa com l'estudi de la llengua, és a dir, de l'eina d'expressió i de creació de la matèria primera de creació de les obres d'art verbal, així com també d'allò que es recrea, siga ficció, siga l'expressió lírica, siga les obres de pensament, amb l'ús. Estranya tindria Todorov, en teoria literària clàssica, més clàssica, però en un ús especial, no senzillament expositiu, sinó expressiu de la llengua, que en definitiva és el que crea monuments, sense deixar de banda que és important que la llengua, evidentment, es parle i s'ensenyi sempre. Tenim aquests dos grans llibres, en té més, però aquests vinculats específicament a la traducció. Entre els estudis, que ha acabat amb una
clàusula dient sobre traduccions i afins, n'hi ha una obra que després tornaré a citar i és aquella que està continguda, és un estudi que està contingut en Estudis Romànics. És en el volum d'Estudis Romànics la coberta del qual he reproduït adés. Com Eiximenis traduïx i interpreta. Segons que em serà vejares que sia pus profitós als llegents. Teoria i pràctica d'una metodologia dubtosa. Després tornarem sobre el sentit d'aquest títol. Estic molt, molt content, molt desvanit, si m'ho permeteu que ho digui així, d'haver pogut contribuir als estudis d'Ausiàs Marc com a coordinador d'un volum de la revista Canelobre de la Diputació d'Alacant i l'any Marc, l'any 98-99, 1991-99, en què Wittlin va fer de traductor amb Ausiàs Marc en anglès amb una versió rítmica del poema 28, Lo Jorn a Port. No remarcaré tots els estudis, però sí alguns, aquests que estan en blavet. En l'exposició de Tomàs Martínez s'ha fet referència a aquestes proses de Roig de Corella, que coneixia perfectament Wittlin, la Biblis, Mirra i Santa Anna de Joan Roig de Corella, traduccions modulades, ampliades i adaptades. I diuen que el dimoni es perd en els detalls, però també, com pot ser, dirien els nostres geògrafs, i també li agradaria en la filosofia de Sant Vicent, de Sant Anna de Sant Vicent, però al mateix temps també de Sant Francesc, i en definitiva els Eiximenis, també la virtut està en els detalls. Atendre a les traduccions, a les modulacions de les traduccions, a com són amplificades i com són adaptades. En el començament de la meva exposició parlava d'adaptar, adoptar, per fi de crear una tradició literària pròpia, siga conscientment d'aquesta creació, senzillament siga de facto que es crea com a expressió natural de la nació que som i que creem amb naturalitat i normalitat usant els instruments que en el nostre codi lingüístic tenim i en el nostre codi cultural tenim. Estudiar això dona les bases per poder entendre com sem de la traducció literal a la creació literària. Aquest és una obra fonamental de Wittlin, és un estudi fonamental publicat en la Benemèrita Anuari de l'Agrupació Borrianenca de Cultura. Després va estudiar tres traduccions angleses. Remarque, va estudiar més, però remarquem aquest. Tres traduccions angleses del capítol 436 del Tirant lo Blanc en la revista Cap Lletra, prestigiosa absolutament. Així com també ja havia iniciat el camí de l'atenció a les traduccions del Tirant quan va fer una ressenya, després faré una atenció petita perquè no hi ha més temps, al Curvidrin ressenyador, però una ressenya que no solament era fer la ressenya, sinó era traure, com he dit a des, el trellat, l'entrellat, justament de quan parlava dels trasllats, que són les traduccions, com un exercici, en definitiva, d'història cultural, com a seqüenciació o la síntesi del treball filològic. En aquest cas, es tracta de les dues traduccions angleses de Tirant lo Blanc, que hi ha fins a aquell moment, La Fontaine i de Rosendahl. Ell mateix també va traduir, va recrear algú amb el qual ha compartit molt de temps, com és Joan Roig de Corella, and The Pain That Is Spain, a first translation of Joan Roig de Corella's Tragèdia de Caldesa, justament en les Antípodes, revista que publica els Antípodes a Austràlia. També ja s'ha fet referència a la seva atenció sobre el Salteri. Tenim les observacions sobre el Salteri de Joan Roig de Corella i altres traduccions del Salms. I mireu, ha des de dir que, en definitiva, Wittlin estudia la història cultural
com allò que condensa, sintetitza, amb una base sempre filològica, i sintetitza la filologia. Aquest estudi publicat a la Catalan Review, tan ben estimada per ell, és fonamental. És fonamental. I és de l'any 89, quan va ser publicat. És fonamental. També és un treball inspirador i obridor, jo diria, de vocacions. De fet, me'n recordo quan el vaig llegir, acabat d'acabar la carrera en l'any 88. Philology as Cultural History on Recent Editions of All Catalan Texts. Fonamental. Aquest també eixirà, aquest article, publicat, és un dels quatre, crec, que té en el boletín de la Real Academia de Bones Letres de Barcelona, que és Sens Lima i Correcció de Pus Dolç Estil, de Nicolau Quilis, traduint el llibre d'Oficis de Ciceró. No solament es tracta sobre les traduccions, sinó que analitza des del punt de vista, entenguem, lingüístico-diacrònic, des del punt de vista, que ho diríem, de canvi semàntic, fins i tot de variació, com es produeix la correcció de l'estil llavors. I això té més importància del que pugui semblar, perquè es tracta, en definitiva, des del punt de vista ja de la història cultural, de l'establiment del llindar de com va passant d'una etapa de l'anomenat humanisme a una altra, sense necessàriament incórrer en una derivació sobre les fonts, sinó estudiant com estan adaptades. Aquí també el número 19, que és la traducció catalana anònima de les històries romanes de Titus Livi, publicada en Estudis Romànics. Ha participat també en moltes obres col·lectives, ja ho ha dit també en Xavier Renedo. És un grandíssim jugador d'equip, que diríem ara, perquè sabia de la importància que tenia col·laborar amb altres. Jo ho sé bé i tinc molt a agrair-li a Corbili en aquest sentit. Mireu les exposicions multinominals en Curial Welfa, que està publicat en el volum curat, en els dos volums curats per Antoni Ferrando, en John Benjamins, sobre estudis lingüístics i culturals de Curial Welfa. Doncs les expressions multinominals en Curial e Welfa. És filologia? Sí. És història cultural? Sí. És de base de lingüística de corpus? Sí. Aplicació a l'anàlisi de, en definitiva, dels estudis farseològics. També tenim la traducció francesa del llibre dels àngels, és a dir, com els nostres autors traduïen, adaptaven, readaptaven, adoptaven el que venia de fora, però també com s'irradiava, com aquell avantguardista que parlava de l'irradiador del port, com la cultura en un moment de normalitat d'estat irradiava. Bé, impresa, la traducció francesa a Ginebra l'any 1478. També analitza Petrarca i l'antiga traducció catalana anònima de la lletra de Reials Costums. No m'estendré més i voldria passar a una faceta en la qual moltes voltes no es fa sovint. I, de fet, quan hom ha de presentar els papers per a les acreditacions, per als sexenis, etc., l'acadèmia, no l'acadèmia a la qual som ara, sinó els òrgans reguladors de les promocions que hi ha a Madrid o a les agències de control de la qualitat de la investigació, normalment no tenen present les ressenyes, les recensions, i són absolutament fonamentals. Fonamentals. Dit-li'n, en té moltíssimes, així només referides, que puguen estar referides a traducció, i no és una anàlisi exhaustiva el que qui els parla ha fet, en tenim des de la 37 fins a la 60 de les aportacions. Imagina't vostès quantes ressenyes hi ha o recensions. A voltes són breus, a voltes són més extenses, i totes publicades en revistes de referència, com la Catalan Review, Llengua i Literatura, Estudis Romànics, etc. Què indica
Més encara si és fet com ho feia Kurvitlin, més si és fet com ho feia Kurvitlin, remarque, és constructiu. No està fet, no ho feia amb iniquitat ni per ser punidor o punitiu, sinó senzillament per expressar el que a ell li semblava i per senzillament orientar. Del llibre, autora del llibre ressenyat, com podia ser útil, bé siga, com veieu en el número 37, sobre Eiximenis, en el 38, sobre Joan Roís de Corella. Quedeu-nos amb aquestes paraules clau, no? Autors clau. Eiximenis, Corella, més Corella, l'anàlisi de les traduccions, que els parla, té com a gala personal, els expressa com un goig personal el fet de poder haver estat objecte d'una ressenya, una obra col·lectiva en la qual vam participar, Domènec de Coxell, i qui els parla, és en la número 40, amb un bon grapat d'especialistes d'arreu de la Romània i de casa nostra. Així com també Kurvitlin en les traduccions, necessària la traducció de Curiel Welf a l'anglès, el Cesario Calvo en l'estudi contrastiu de la Tirant lo Blanc, en el qual en l'origen, a la llavor d'aquest treball, va estar també molt vinculat Emili Casanova i Albert Hauff, i és una obra fonamental, així com també reflexions a l'entorn, el número 43, a l'entorn de les edicions de textos medievals, també atenia a la història del lèxic, parlem de diacronia lingüística, però és que estudiar literatura també és diacronia lingüística, evidentment. Realment, sense llengua, no li da literatura. No vull fer de mèrit de ningú ni de res, però és cert, sense llengua no hi ha literatura, això ho hem de tenir present. Bé, el seu ben estimat Germà Colón, també Andrés Colón, Antoni Ferrando, Xavier Serra, Juli Butinyà i la seva traducció del llibre dels fets del rei Jaume I, també traduccions contemporànies de clàssics, com són irradiadores també de l'aportació al cànon occidental fet des de la llengua, la cultura i la literatura en llengua catalana. Mira, com a ressenyador, és fonamental establir un estàndard crític, no punitiu, que pugui ser constructiu i que ens faci a tots millors. No vull estendre més, però vull senzillament arribar fins al número 60 perquè vegin la quantitat. Ja si podem publicar els resultats d'aquests parlaments i d'aquesta jornada ja es podrà veure, fins a, com veieu, fins a l'aportació 60 vinculada a les traduccions. Vaig al començament i acabe en la primera pàgina tres paràgrafs que els he estalviat a des. És, en definitiva, dic que com podria ser una síntesi del que guiava el seu admirat i nostre admirat també, Francesc Eiximenis, Wittlin arribava a i partia de les traduccions a fi d'entendre millor els textos i que foren de més profit les interpretacions filològiques dels textos. Wittlin encara és entre nosaltres, escrit, amb el seu mestratge, cita amb què intitula una de les seues darreres publicacions en la venerable i prestigiosa Estudis Romànics, que hem vist des aquest article, el títol. Segons que em serà vejares per si et pus profitós als llegents. En Wittlin, la filologia i la traducció són al servei de la història cultural i aquesta, al seu torn, ho és, al de la filologia catalana.
Wittlin era en vida i sempre serà, escrit demanent, un filòleg, en majúscules, un historiador de la cultura, un llegent, un intel·lectual. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Vicent, per aquesta comunicació tan, tan interessant. M'ha encantat això de les ressenyes, mai valorades pels nostres avaluadors. I en aquest cas, a més, és que has triat un exemple claríssim. La quantitat d'aportacions que Kurt Wittlin ens ha fet a través d'aquestes ressenyes. Sense aquestes ressenyes hi hauria coses que se'ns haurien escapat d'aquesta tradició, d'aquest lligam de la cultura catalana medieval, que aquestes idees no les hauríem trobades perquè no les diu enlloc més. Per tant, m'ha encantat. Felicitats. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ara, a continuació, venen dues persones, en primer lloc, Albert Curto i, en segon lloc, en Migdi Subirats, de les Terres de l'Ebre, que, com sabeu, són les terres que va triar Kurt Wittlin per anar a passar els últims anys de la seva vida, per la seva jubilació, i també on va trobar la mort. Un lloc preciós de Catalunya, un lloc que va estimar molt i amb una gent que també el va estimar molt. Per tant, aquí tenim dos representants, però n'hi ha molts més que podríem parlar de Kurt Wittlin en les Terres de l'Ebre. Ens parla Albert Curto, perquè és director, si no m'equivoco, de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre i parla precisament de Kurt Wittlin i aquest arxiu. Endavant, Albert. Gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i concretament a August Bové i Mila Segarra que m'haguessin convidat avui i dir-vos una advertència prèvia. No sóc especialista en temes de filologia ni de literatura clàssica catalana i la meva intervenció estarà molt lluny o ben lluny de les que m'han precedit, en el sentit de que no tindran aquest pes de coneixement que ens han demostrat, sinó que, bàsicament, a mi una mica el que em mou és l'admiració i l'estimació a Kurt Wittlin que vaig tenir en els darrers anys de la seva vida i que, bueno, doncs sovintejava l'arxiu, com ara ho comentarem, i, bueno, donaré uns quants pinzellades al respecte. No ho tinc ni redactat, vull dir que és una mica així, cert, improvisat, però intentaré mostrar-vos una mica el que va estar, el que ha estat la nostra relació en aquests darrers anys. Basaria en tres característiques o en tres elements, per exemple, com i en quin motiu vaig entrar en contacte amb ell, les característiques i la naturalesa del nostre objecte d'estudi comú que vam fer, que és els llibres d'establiments, i la metodologia de treball conjunt i estat en el que es troba actualment aquesta edició. Aquests serien els tres fronts que comentaré. Dic que, per exemple, l'arxiu comarcal del Baix Ebre, que atresora, perquè els que ho desconeixeu, doncs fons documentals de primer nivell, especialment el fons de l'Ajuntament de Tortosa i el fons notarial, és a dir, pensem que hi ha documentació des de mitjan del segle XII, amb sèries continuades des de, per exemple, l'autonomia de la ciutat, des de principis del segle XIV, hi ha tota una sèrie de sèries municipals documentals amb pocs buits, i que, bueno, això li dona la categoria que, bueno, d'una un dels arxius comarcals amb més riquesa, per dir-ho així, dintre de lo que seria el panorama dels arxius comarcals de Catalunya.
Concretament, el meu contacte que vaig tenir amb ell va ser de forma, bueno, podríem dir mig esporàdica, en el sentit en què Kurt Whitlin, doncs, bueno, va aterrar, ara ho comentarem, a Tortosa. Jo és un tema que sempre li vaig preguntar, perquè sempre em va sobtar molt, no? una figura com ell, no? que la veia amb gegantina i que fes cap a una ciutat que té moltes coses molt positives, però potser des del punt de vista acadèmic doncs està ben allunyada dels seus àmbits que ell es movia, no? I una mica això feia que ell finalment tingués més contacte, per exemple, amb la biblioteca o amb l'arxiu, no? És a dir, serien els dos pols una mica en els que ell podia, d'una forma més o menys indirecta, doncs, bueno, tindre contacte amb aquest món acadèmic d'una manera o una altra. A l'arxiu, des de l'any 1995, editem una publicació que se'n diu Recerca, que bé, ja portem, doncs, bueno, imagineu-vos tots aquests anys, en principi és una revista d'investigació amb un caràcter acadèmic i anual, que fa referència a les darreres investigacions tant de Tortosa com de les Terres de l'Ebre i de la seva àrea d'influència, és a dir, que a vegades tot el que seria fins i tot la diòcesi de Tortosa i de caràcter d'història. Ho dic perquè Recerca en aquests moments encara, i no, bueno, s'ha de dir, encara que jo formi part, bueno, sigui el director de la revista, és l'únic exponent a les Terres de l'Ebre d'aquestes característiques amb la rigorositat acadèmica que es pretenia i que es continua tenint. I allí hi han participat tota una sèrie de historiadors, tant d'àmbit local com a vegades general. Allí és on vaig tenir el primer coneixement en Kurt Whitlin, perquè per mitjà d'un amic i historiador, Enric Querol, que va localitzar en un protocol notarial del 1401 bé, una carta arrimada d'un notari que es deia Ramon Hortalà, i bueno, aquella carta arrimada no sabíem què fer-ne, vull dir, vèiem que tindria un potencial a nivell d'estudi, i sabíem de la coneixença, o ell sabia de la coneixença de Kurt Whitlin, i se'l va posar en contacte les dues coses, no? L'element que havíem localitzat i ell, i ens va fer un estudi, un treball, que va titular Un cas de guerra domèstica a Tortosa, l'any 1401, descrita pel notari Ramon Hortalà, el reu, en una carta arrimada a la muller. És a dir, aquest article que va publicar Kurt Whitlin i el van publicar al Recerca número 13, és a dir, el 2009, on, a part de la transcripció dels textos i del context social i literari del moment, fa una anàlisi de la mètrica de la rima, del glossari dels vocables, etc. És a dir, i com no podia ser d'una altra manera, com hem vist, també va fer una comparança del text amb les ensenyances de Francesc Eiximenis. És a dir, per tant, aquest va ser el primer contacte que vam tindre amb ell. Vam publicar aquest petit article en la revista, que no perquè sigui d'àmbit local, per dir-ho així, Recerca, doncs té la categoria que té i la difusió que té. I, per tant, llegiré només un petit fragment del text aquest que diu... bé, se tracta del que dèiem, és el notari aquest que ja... com ho diríem, a la instrucció del judici que fan pel tema de rivalitat amb la dona, ho fa de forma versada, i li fa tot un decàleg de totes les greuges que ell té i, bueno, i li diu, evidentment, amb un caire avui en dia molt masclista, però bueno, és el que hi ha. Diu, per exemple, aquest fragment diu, més sàpies que el teu parlar te farà sens marit estar, se li diu a ell. Les tues falsies i ton crit te faran estar sens marit. Si ton pare t'hagués mils nodrida, no fores de ton marit partida, mas per so com no has compliment, de seny ni de bon nodriment. T'ha convingut tornar a escola, tro que sia venguda l'hora que hagués lo teu seny cobrat i ton mal vici oblidat. Això seria un dels fragments del que ell va estar treballant en el tema aquest. Ara,
Concretament, parlaria de lo que fa referència al treball que estàvem portant entre mans entre Kurt Wendling i jo. Que no soc Kurt Wendling, però soc Curto, i això sempre feia... Curto, sempre fèiem la gràcia aquesta. Bueno, aquest va vindre perquè va haver un moment, doncs el que dèiem, que Tortosa i el seu voltant, suposo que ell va vindre, això ho sabrà la muller, per moltes altres raons, però una que em va dir un cop és que Tortosa li recordava amb les muntanyes i l'entorn natural, doncs, bueno, una mica la passió aquesta que dèiem, no?, del senderisme, els seus orígens i tal, bueno, una mica seria un dels aspectes que el va tirar cap enllà. Però, no obstant això, tornem a insistir abans, no oferia a la ciutat, ni ofereix encara, els atractius suficients des del punt de vista cultural acadèmic. D'aquí que un bon dia doncs, va vindre, a partir ja del contacte aquest previ que vam tindre, va vindre allà a l'arxiu per dir, bueno, què puc fer? És a dir, t'assessora'm, jo voldria tirar endavant algun tipus d'investigació, voldria fer alguna cosa. Bueno, l'arxiu no deixa de ser, que el que diem, que els fons no són fons literaris, no són fons, vull dir que la gran majoria doncs, són fons doncs, administratius, històrics, i bueno, no es presten tant a les seves línies d'investigació. Vam estar debatint diferents coses que podria estudiar o treballar, i finalment vam arribar a la conclusió dels llibres d'establiments. És a dir, els llibres d'establiment són els llibres que en altres llocs se diuen ordenances municipals. Allí en diem, o històricament, els llibres d'establiments. Té l'avantatge que se'n conserven, penso, no sé, ara no ho tinc per aquí, uns 19, sí, 19 llibres se'n conserven des del segle XIV, des d'inicis del segle XIV fins al segle XVIII. És a dir, que déu-n'hi-do. Pels qui no ho sàpiga, suposo que tots, però una mica l'estructura en llibre d'ordenança o d'establiments és, bueno, el que estableix o el que ordena tant el veguer com els oficials reials, juntament amb els prohoms o jurats de la ciutat de Tortosa, en aquest cas, sobre, bueno, regulen qualsevol aspecte de la ciutat, molt variat, i ara ho comentarem. Se solen repetir, és a dir, són volums, és a dir, no són anuals, a diferència, per exemple, dels llibres de claveria o dels llibres d'acords municipals, no?, que tenen que veure amb el govern municipal de cada any, sinó que se van afegint, se van sumant i que, curiosament, cadascun d'aquests establiments o ordenances moltes vegades se repeteix perquè, bueno, doncs, o bé s'actualitza o bé és una... evidència de que aquella ordenança no s'està complint, és a dir, que constantment s'està tornant a fer. Això per què ho dic? Ho dic perquè a l'hora de publicar, entenem des d'allà que és una font de primer nivell des del punt de vista històric, com se publicava? És a dir, ens havíem plantejat o publicar-ho d'un en un, cada volum, o publicar-ho per filiacions temàtiques. Fer cada volum, entre cometes, seria una mica, bueno, gratuït, en el sentit de que, torno a insistir, hi haurien ordenances reiteratives. I, per tant, el següent volum tornaries a dir el mateix o dintre el mateix volum trobaries la mateixa ordenança diverses vegades, en la qual cosa doncs, tampoc té massa sentit. No? Havíem pensat de tirar endavant això, però finalment ens vam decantar, i amb Kurt Wendling, d'editar, sí, el primer volum. El primer volum és de 1334, és aquest, fer-lo sencer, i després ja miraríem, la idea era de fer una continuació ja agafant doncs, cadascuna de les línies. No? Pensem que els llibres d'establiments o ordenances és una mica el desenvolupament del llibre de les costums de Tortosa, de bueno, 1272, l'arbitratge 1277, i com bueno, estic al lloc adequat, tothom sabeu, que és una de les fonts primogènies per a molts vocables, és a dir, al ser un text jurídic en català, sembla ser el primer text jurídic escrit en català, d'allí surten molts vocables que apareixen doncs, tant en els estudis de Coromines, d'Alcover, etc. Vull dir que, per tant, és bàsic. Doncs pensem
que a finals del segle XIII és el llibre dels costums, i el que desenvolupa el llibre dels costums són les ordenances municipals, són els llibres d'establiments. Per tant, aquí venia la part que interessava particularment també a Corwilly. És a dir, a mi m'interessava segurament més l'aspecte més local d'història i en ell aquest altre aspecte més de filologia. El que dèiem, en els establiments hi ha tota una sèrie d'aspectes que es tracten, des d'aspectes de moralitat, d'higiene, de correcció de fraus alimentaris, sobre els oficis, etc. etc. És a dir, és molt variat. Val? Generalment, l'establiment s'estructura, primer hi ha una introducció del problema, no, succinta, és a dir, doncs, bueno, hi ha... Atès que la ciutat de Tortosa, per exemple, hi ha carestia de blat per tal, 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 doncs ordenem o fem, doncs, i llavors venen totes les prohibicions. No? Doncs se prohibeix, doncs, jo que sé, que els fariners no tinguin d'això, etc etc. Vull dir, això més o menys és l'estructura d'això. I acaba amb les penes pecuniàries que, si un no pot pagar, doncs les ha de, se converteixen en dies a la presó a la Suda. Per exemple, el llibre establiment del 1334 que vam estar fent amb ell, doncs, tracta dels mustassaf, de la font del Perelló, de les vitualles, del pescar, de feinejar de nit, de la venda de blats, de robatoris a les vinyes, dels revenedors de fruites i hortalises, de portar armes, de les injúries a la cort, dels alcabots, de jugar amb falsos daus, d'acollir familiars a les cases i que no estiguessin degudament fiscalitzats, dels corredors, de la carnisseria als jueus, de camins, de sèquies, etc etc etc. Un d'aquests elements, i us el llegiré, té un interès molt especial per a la gent d'allà baix i que, curiosament, a ell, a Kurt Wilding, li va agradar molt. Crec que d'una forma o d'una altra també em va fer una referència un dia o altre, no sé, no sé si hi ha una entrevista o una petita nota d'allà, que és sobre, i el llegiré tal qual, de fer llonganisses i baldanes lleials. Les baldanes és un embotit que encara allà és molt típic, no? El que avui en dia és d'arròs, amb sang de porc, etc. I bueno, és un dels elements molt coneguts. No? Pues imagineu-vos, el 1334 ja es regula sobre les baldanes. I diu així, diu, ítem, encara han establit i ordenat que nulla persona de qualque condició sia no gos fer llonganisses per a vendre, sinó de car de porc, ni gos fer baldanes, ni burifaldes, burifaldes, per a vendre, sinó de sang i de budell de porc, o del llinatge de porc. I qui contrafarà, sàpia que pagarà per cascuna vegada 5 sous, i perdrà so que fet haurà. I si els dits 5 sous pagar no podrà o no voldrà, que estia pres en cadascun sou un jorn en la Suda. Bueno, ara aquí el que voldria... Bueno, això seria el que tiràvem endavant, no? Que seria la publicació dels llibres d'establiments, començant pel número 1 del 1334, i això és el que vam estar treballant. Llavors, quina metodologia fem? Bueno, doncs des de l'any, tot l'any 2017 i part del 2018, ens reuníem la majoria dels dimarts a la tarda. Tots els dimarts, ell venia a l'arxiu. I com ho fèiem? Pues, en principi, jo preparava la transcripció del document. Penseu que hi havia un problema afegit, que era que és un volum molt malmès, és un volum que molta part és il·legible, i llavors l'havíem de reconstruir a partir d'altres volums, com allò que dèiem, que repetia molt, doncs, bueno, si anaves encaixant peces del puzzle i al final acabaves posant, ni que fos allò entre claudàtors, anaves posant la part que tu creus que hauria de ser perquè més o menys coincidia. Per tant, primer una transcripció i aquesta és la que debatíem els dos constantment, la llegíem, la refèiem, la fèiem 10 vegades si convenia i es tornava a fer. La part de mestratge cabdal d'ell era que moltes vegades, amb una transcripció feta així, no acabes d'entendre el significat. És a dir, creus entendre-ho, però no ho entens del tot. Però amb els seus coneixements
bueno, feia la llum. És a dir, perquè, clar, de cop i volta, doncs, bueno, jo podia fer la transcripció, però bueno, ves allí paraules soltes, penjades, que no acabaven de lligar, no? De coses. Llavors, per què no acaben de lligar? Perquè moltes vegades el document original no tenia la qualitat per a poder-ho llegir bé. Però, no obstant, el coneixement que ell tenia de lo que allò significava i de que allò ens feia les seves vincles, no? Al final, el text acabava tenint un sentit i perfecte. Aquí volia fer un incís que va haver en un principi un petit, com ho diríem, debat entre nosaltres dos, però que ell va guanyar la partida, que va ser les normes de transcripció. I una mica jo he vist que amb els comunicacions anteriors se n'ha parlat. Jo sóc de l'escola medievalista, no? d'historiador, i allà, bueno, no sé, ens van dir el punt velat, tal, tot. Vull dir, som excessivament, per exemple, inclús me'n recordo les dues consonants inicials les posàvem. És a dir, una cosa, bueno, exageradíssima, no? Clar, ell va vindre i va dir, no, això el que ha de ser és una cosa entenedora per a la gent. És a dir, si se pot, evidentment, sense canviar les paraules ni tot això, però, és a dir, per a què aquest excés de puritanisme, no? I això, jo me'n recordo que a mi em va costar entrar al sol, perquè, bueno, era d'una altra formació, però finalment vaig entendre perfectament i el text que està preparat per a editar-ho està fet amb aquest criteri d'ell, no? És el criteri aquest de que les coses siguin realment digeribles, que les coses siguin entenedores i sense malmetre, evidentment, ni l'essència ni la d'això del text. Bueno, me volia afegir a el que jo vaig veure que era així tal qual. Bueno, què és el que vam fer? Tots aquests textos, el que dic, reconstruir-ho, que tingués un sentit, que realment tot plegat estés integrat, i després això se li havia d'afegir uns glossaris, que més o menys ja estan fets, per exemple, uns glossaris sobre paraules poc freqüents, perquè se sobreentén que aquesta edició anava oberta també a un públic més general, per tant, vocables a vegades que no es coneixen del tot, paraules en desús, doncs, per exemple, remolta, leny, trits, notes aclaratòries, també havien de fer, per exemple, de toponímia urbana, evidentment, que pot ser gent d'allà, segons com se pugui entendre o no, doncs, jo que sé, el portal de Vimpesol, la plaça de la Fusteria, havies d'explicar exactament el que era, de personatges, qui era Pere de Talla, Pere de Costellà, etc. O conceptes, per exemple, l'esquella del dia, vespres sonants. Bueno, doncs aquests conceptes també, això formaria part d'una mena d'edició crítica. No del tot, no del tot, però sí una mica d'edició crítica. Quan estàvem fent tot això, ja dic, 2017, i ja bona part del 2018, bueno, va passar, jo vaig emmalaltir, va ser un problema de salut, i això va ser que vam parar. És a dir, jo vaig haver d'estar de baixa molt de temps, i quan em vaig incorporar, quan vaig, doncs, pobre, llavors ell va ser quan va morir. És a dir, que el tema va ser que este, bueno, va quedar la cosa, doncs, així, no? A punt de. I esta seria bueno, l'aportació que hi ara, i avui aprofitant, que a més està Miquel Àngel aquí, vam arribar ja a l'acord de que, bueno, d'una forma o d'una altra, si podem tirar endavant aquesta edició, que ja només queda pocs retocs, i que, bueno, via pues, una d'edicions o quan on pogués ser, se pogués traure aquest llibre, que el que jo volia justament és que fos un homenatge per a ell, no? És a dir, el que passa que, bueno, després també ha vingut la pandèmia, tot això que ens ha fet tot retrasar-ho, però que en principi aquest era el tema. Per què? Pues perquè, bueno, era el que era. Bàsicament, i per concloure això, és dir que, bueno, voldria expressar i avui aprofitar el goig i el plaer que ha estat treballar amb ell, no només pel seu coneixement, sinó també, com s'ha dit, per la seva bonhomia, l'honestedat, la modèstia, que això a mi és un dels valors que m'agrada, sobretot amb gent que no caldria que se ho permetés, però se ho permeten, la il·lusió,
en la que treballava amb aquestes coses, és a dir, una persona ja, diguéssim, que havia fet tot el recorregut que un pot pensar, tenia una il·lusió extrema amb això, la capacitat de treball. I una cosa que no sé si aquí s'ha dit, però que jo li valorava molt, és l'humor. Una persona amb molt d'humor, molt d'humor. Un humor que sí que sempre el vinculava a Eiximenis. I llavors a vegades te perdies, això també és veritat, perquè és un humor molt específic, però sempre. I també és veritat això, que qualsevol tema, és a dir, nosaltres començàvem, treballàvem, això, estàvem tota la santa tarda i després doncs, teníem les nostres llargues converses de temes quotidians que ell li sabia trobar la punta, ja dic, d'humor i que jo mai lo vaig veure enfadat per a res, jo mai lo vaig veure preocupat per a res, jo sempre el vaig veure, sí, una persona que només entrava... Molt bé. Moltes gràcies, Albert Curtó, perquè, tot i que al començament ens has dit que la filologia no era el teu món i que tu venies, eres arxiver, historiador, etc., però ens has fet una descripció del que és ser filòleg claríssima, didàctica, i que ens dona la imatge autèntica de Kurt Whitlam. És a dir, ha quedat molt clar quins eren els seus interessos. Podia ser Eiximenis, podia ser Ruiz de Corella, però també eren aquests llibres que oferien una imatge de la cultura a través de la llengua. I, per tant, molt bona visió del que era, i des d'aquí t'encoratgem que es publiqui això, perquè sí que crec que serà un bon homenatge i una aportació a aquesta cultura que ens ha donat Tortosa, lingüística i de dret, és a dir, jurídica, des de com has dit, des de les costumes de Tortosa fins a dia d'avui, pràcticament, fins al segle XVIII, que ja comença doncs, l'embat castellanòfil i d'imposició del castellà i que, per tant, tota aquesta tradició nostra s'acaba. Això val la pena i jo crec que això seria un homenatge fantàstic a Kurt Whitlam. Moltes gràcies. Molt bé. A continuació, amb un títol preciós, Amic Dis Subirats, ens parlarà del mestre Kurt Whitlam sota la dolça remor de l'Ebre. Bé, bona tarda a totes i a tots. Baixo el coll de Balaguer, entre mel i gent pesquera, i com si es tanqués el mar, veig la punta del fangar. Brilla el far entre les dunes, la primera llum del delta. He volgut començar amb les estrofes d'un himne que canta Quico el Celió, el grup de música popular de les Terres de l'Ebre per excel·lència, perquè me sembla que l'Institut d'Estudis Catalans encara no he incorporat la paraula ebrenc i ebrenca com a ciutadà de les Terres de l'Ebre. Tot i... Sí, s'ha incorporat? Sí. Sí, les últimes edicions del viatge surt. Ja hi surt. Tot i que a mi m'agrada més parlar de Ilercavons, del territori de la Ilercavònia, que va del priorat al maestrat. He volgut començar perquè Kurt, en els seus anys a vora l'Ebre, sota la dolça remor de l'Ebre, va ser un ebrenc. Va ser un ebrenc que va fer bandera de la catalanitat i va fer bandera de la ciutat i va fer bandera d'allò que suposava en les Terres de l'Ebre i el riu Ebre. Llàstima que jo tinc un llibre, Converses amb Kurt Whitlam, amb pròleg del doctor August Bové,
que vos publica publicacions de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili, i que hasta el forn s'està editant i que hauria sigut, per qüestió de setmanetes, hauria sigut magnífic poder-ho tindre aquí en el dia d'avui. Una llàstima perquè ja està corregit i el forn ja està editant-se. Bé, un cop jubilats de la docència, el tombant d'aquesta centúria, després de 4 dècades per l'amplíssima pradera canadenca, l'admirat amic Kurt Wittlen i la seva esposa Maria Luís, aquí entre nosaltres, va tindre el gust d'instal·lar-se a vora l'Ebre, a la Vella i l'Arcabònia, repeteixo, un territori de la històrica, de la història ancestral situat al bell mig de les dues grans urbs de l'antiga Corona d'Aragó. I, de fet, Kurt va decidir instal·lar-se a vora l'Ebre perquè ell anava als arxius de Barcelona i de València i nosaltres estàvem al bell mig. No som el sud de res, sinó que som el centre d'aquest país nostre que és molt allargat i que va de les Corberes al Segura. Va fer casa a la falda del Montcaro, en un indret idíl·lic a redós del barranc de Sant Antoni, on portaven una vida carregada de passejades, com hem anat repetint, per la serrada, sense deixar en cap moment de banda la cultura llibresca. Mil moixons blancs ens saluden quan travesso les llacunes, olor d'arròs, colors d'aigua, arbres grans i solitaris, i al fons la sal de la banya des d'on la ràpida canta. Sota el capell del Montsià enfilo cap al marjal, de la vora del riu Sénia veig camins que van al sud, les mateixes oliveres i els mateixos garrofers. Som terra de cruïlla, que uneix un mateix parlar, uns mateixos costums i un mateix paisatge omplert d'arròs, d'oliva, de garrofa, de mela, de taronja, de carxofa i de mandarina. De la mella de mar al Calà de Xivert i de la Codonyera, on s'escriu la clara llengua d'Espriu, uns versos de Tomàs Bosque, un cantautor de la Codonyera, al tram final d'aquell riu ample i florit de tarongers florits que ens cantava el gran Gerard Vergés. Les mateixes oliveres i els mateixos garrofers. Kurt Wittlen tenia molt clar que el Sénia no era frontera i que hi havia terra catalana a banda i banda del riu. I això ho repetia en totes les nostres xerrades i ho volia dir ben present en el dia d'avui. De fet, un dels meus orgulls personals és haver entaulat una estreta relació d'amistat i d'intercanvi de coneixements literaris amb aquest homenot catalanista que va dedicar bona part de la seva vida a estudiar les nostres glòries medievals, sobretot el frare franciscà Francesc Eiximenis. En un tres i no res, va esdevindre un usuari preuat de la Biblioteca Mercedí Domingo de Tortosa. Abans havia sigut un usuari diari de la Biblioteca Mercè Lleixà de Roquetes, a la vegada que va col·laborar moltíssim amb la nostra biblioteca Manuel Pérez Bonfill de Campredó, del meu poble, que també honora el nom d'un dels grandíssims intel·lectuals ebrencs del segle XX. Amb l'amic Kurt va ser el plaer de compartir moments daurats amb la seva dialèctica impactant i precisa, atès que la seva saviesa era enciclopèdica. Mentre sentia la dolça remor de l'aigua en el record, un nou vers de Gerard Vergés, vivia amb passió la catalanitat, la vida literària ebrenca. S'esplaiava amb els seus coneixements sobre els esdeveniments medievals més destacats a casa nostra, així com defensava sense embuts l'ideari independentista. El vaig conèixer en una assemblea d'Òmnium Cultural del 2011, la qual era presidenta Dolors Queralt, aquí present, jo era el vicepresident, i ell era un home Òmnium. A mi també m'agrada repetir que sóc un home Òmnium i ell era un home Òmnium que creia en aquesta entitat que representava la catalanitat en tots els seus vessants. Altament vinculat al País Valencià, tenia passió per les lletres, pel paisatge i per la gent del País Valencià, usuari quasi diari del centre llibresc de la ciutat, de la biblioteca, caminador i excursionista incansable. Durant els darrers anys de la seva vida va rebre tot un seguit d'homenatges merescuts per parts d'amics i d'institucions. L'any 2015, sent Dolors Queralt regidora de Cultura de Tortosa, va impartir la conferència institucional de l'11 de setembre a l'Ajuntament de Tortosa. Va participar a la marxa de Tortosa per la Independència, la lectura del manifest com a personatge homenatjat,
I se li va fer un homenatge també per part d'Òmnium, el campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, en el qual van participar els alumnes de batxillerat dels instituts públics del municipi de Tortosa. Després també vam poder assistir a la presentació del llibre d'homenatge Estudia Medievala, Corbir l'Indicata, que van fer els seus amics de les universitats de Barcelona i de València, Lola Badia, Albert Hauf, Emili Casanova, August Bové. Oimés era un entusiasta defensor de les variants lingüístiques d'un mateix idioma, que en una situació normalitzada rebria un sol nom, i no estaria fragmentat lingüísticament, sociològicament i políticament. Més important que res, mai no sofriria la perenne persecució judicial ni es qüestionaria el seu ús a l'escola pública. De fet, Albert diu que mai l'havia enfadat. Jo sí que l'havia enfadat. Sí que l'havia enfadat perquè aixecava el puny cada vegada que parlava d'aquesta judicialització de la llengua catalana i d'aquesta persecució de la llengua catalana. Un parlar que ve d'antic, i pel qual hem de lluitar amb totes les nostres forces. A mi m'agrada molt recitar poesia, i amb ell sempre buscava un seguit de poemes que a ell li encantava escoltar ben representants de la catalanitat. Aquesta en qüestió és d'un autor, tortosí, que va anar al darrer quart del segle XIX a Cuba, a la Cuba colonial, Josep Felip Vergez, en Z, i que va publicar l'any 1875 a la revista La Llumanera de Nova York, portaveu de la colònia catalana. Un poema que, de fet, és el primer gran poema de la Renaixença a les comarques centrals dels Països Catalans. A la claror que don la llumanera, s'esvergiren les ombres del meu cor, com l'alè de dolça primavera, es fon la neu i brota falaguera d'aromes rica encisada flor. Confesso mon pecat la nuvolada, del negre oblit ja l'ànima cobria i n'era per malira menyspreada la llengua d'Ausias Marc, l'anomenada hermosa parla d'en Vicent García. Més dintre el cor com la vessal romana, la sacra flama era amorós caliu. Guardava jo ma llengua catalana, l'ocell migrat a terra llunyadana sols pot cantar lo que aprengui en son niu. Benaix a ton afany la llumanera, penyoranès de màgica victòria, del progrés laietà noble senyera, escolta el que diu la patiantera, pues parla català, Déu-li don glòria. Volia, vaig dubtar si posava les estrofes de l'Ola de la Platja d'Aribau, perquè Curt i jo som dels poquíssims que mos sabem de memòria l'Ola de la Pàtria, que en llemos i sonar el meu primer batgit, quan del meu gran matern la dolça llet bevia, que en llemos i el senyor pregava cada dia e càntics llemosins somiava cada nit. E quan me trobe sol e parla mon esperit, en llemos i li parl, que llengua altra no sent. Realment, he tingut el dubte, però he preferit posar la de l'autor tortosí. Li complaïa fer ús del subdialecte tortosí. En el seu vocabulari habitual hi havia paraules com moixó, granera, roig, poal, abadejo, baijoca, baldana, que abans comentava Albert, brossat, catxel, esgambis, curà, espill, iaio, iaia. Mentre fonèticament, i m'ho repetia cada dia, parava atenció a fer que la vocal E sonés E, no com a Barcelona. La E sonés E. Somreia com un trapella quan feia esment d'algun vocable que es deia d'una manera determinada a poblacions com la Cava. Sabia estar aquelles paraules que es deien així a la Cava. L'entonació en cançoneta a xerta. D'on vens? Com ets? O el parlar amb la vocal O a paüls. Llàstima que no digués alguna paraula de Rossell perquè Miquel Àngel aquí se mos emocionaria. Llavors, endegava tota una dissertació sobre les valls de Dodge. I potser que hi ha en alguna contradicció quan a la seva opinió sobre l'ús d'aquest parlar alemànic en l'àmbit literari. És a dir, que reivindicava totalment l'ús dels dialectes catalans i era una miqueta reticent quan a l'ús literari dels valls de Dodge i d'altres dialectes alemanys. Ebre amunt ciutats antigues, entre torres i campanes, guarden les pedres dels ibers, les monedes dels romans, les cançons i l'art dels moros i les cases dels cristians. Coneixia molt bé l'obra del literat renaixentista del donzell Cristòfol Despuig, nascut a Tortosa el 1510 i traspassat suposadament el 1674. Autor d'una joia nostrada,
Los col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, que conté frases antològiques en defensa de la llengua catalana, quan posen en veu de Don Pedro, un cavaller valencià, en nom ja castellanitzats, les seves frases com «Els valencians d'ací de Catalunya som eixits i la llengua d'ací la tenim», tot i que pel contacte amb el castellà, molt trastornada. Així com defensava la inigualable riquesa lèxica referent a termes agrícoles i pesquers. Si voleu un diccionari de termes agrícoles i pesquers, llegiu Los col·loquis de Despuig. Va entusiasmar-se amb la traducció a l'anglès de Henry Ettinghausen, Dialogues, a Catalan Renaissance Colloquy Set in the City of Tortosa, que realment era una obra molt necessària de traduir que afortunadament tenim aquí entre nosaltres. Es mostrava molt contrariat i també aixecava el puny de Nuig amb el pensament i modus operandi de Sant Vicent Ferrer, del qual criticava el seu lamentable paper al decisiu compromís de Casp de 1412, llaurant a favor d'una dinastia forastera, així com en la difusió de l'antisemitisme a la històrica disputa de Tortosa. Kurt Biedlin era una de les persones que millor coneixia què va passar a la històrica disputa de Tortosa. Aquest importantíssim debat interreligiós que ell deia que no era debat, que els cristians van obligar a agenollar-se als jueus i a dir allò i a demanar perdó per tot allò que ells creien. Aquesta disputa que se va celebrar en 7 sessions entre Tortosa i Sant Mateu del Maestrat, Kurt havia estudiat abastament les raïls jueves del nostre territori i parlava dels diferents calls que havien hagut a vora l'Ebre, a Xerta, a Flix, a l'Alfama de Mora, a Falset i molt senzilla, molt especialment al call jueu de Remolins a Tortosa. I parlava de fets històrics del comte Ramon Berenguer IV, com va ocupar la ciutat i el seu tractament envers la població de musulmans i jueus que hi havia a la ciutat. Quan el pas de Sant Vicent Ferrer per les nostres contrades, parlava de tots els seus excursions, les seus passades per la zona del Maestrat, per Morella, per Sant Mateu, sobretot per Catí, i explicava en punts i senyals que feia Sant Vicent Ferrer les seves predicacions i la importància del seu pas pel poble de Catí, que passava la nit a l'ermitori de Vallivana i que aquella zona del Maestrat era zona de pas quan anava al compromís de Casp a Morella en l'entrevista amb el papa Luna de Peníscola o amb el rei Ferran i també la seva participació al Cisma d'Occident a Sant Mateu del Maestrat. I no, com no podia acabar d'altra manera, també ho ha dit Albert abans, diu, tots temps concloia amb una celebració cèlebre, tal com era Sant Vicent Ferrer, que feia heretgia, que només cridava mai no podria haver sigut amic d'Eiximenis. Aquesta és una frase que li podria dir a tots els estudiosos d'Eiximenis, que Kurt tot ho acabava dient, Sant Vicent Ferrer no podia ser amic d'Eiximenis i un personatge que no he inclòs en la meva xerrada, Bernat Metge, que ell se declarava, Kurt se declarava, jo soc enemic de Bernat Metge, i també acabava sempre, Bernat Metge no hauria pogut ser mai amic d'Eiximenis. Ho teniu clar, això. Cap a les terres de dalt, roques com les de Benet, serres com les de Cavalls i Pàndols, i un vi que porta alegria. Inspiren pintors i artistes, somiadors de nit i dia. I al mig del tot el gran port, que és la muntanya més alta, que es pot veure en dia clar del Pirineu a Mallorca, el coll de l'Alba Cardó i tots els colors del Delta. Diu que el tossal dels Tres Reis, quan fa vent, sona una jota, i que la canten tres veus que saben entendre, Matarranya, Maestrat i la gran Terra de l'Ebre. Coneixia tota mena d'estudis sobre la Tortosa de l'edat mitjana i l'important paper jugat per l'Orde dels Pobres Cavallers de Crist, l'Orde del Temple i del Temple de Salomó. Em va fer 5 cèntims, el portàvem a programes de ràdio, a programes de televisió local, on sempre podia fer les seves dissertacions culturals, i la nostra idea era
treure'l de la biblioteca i portar-lo a mitjans de comunicació perquè pogués expressar tots els seus coneixements. A part de les seves explicacions sobre el fet medieval, també és important destacar la seva opinió de la literatura catalana. Opinava que la literatura, per nodrir-se, necessita estabilitat i calma social i progrés econòmic. És a dir, necessita un país en progrés i un país calmat i un país que cregués en si mateix. I va situar les lletres catalanes, no només les medievals, en el context de les més importants del món. El 2015 va canviar de residència i va passar a viure al carrer de l'Escorxador Vell, just darrere de la catedral de Santa Maria i molt proper a la biblioteca. Allí vam anar trobant-nos encara molt més sovint. Les butaques que hi havia allí van ser testimonis de les nostres llargues converses, tot i que en curt no hi havia molt de diàleg, era monòleg, era d'escoltar-lo, era d'escoltar-lo i aprendre dels seus coneixements. Com a cirereta del pastís de la meva relació íntima amb Kurt Wittlen, compartíem passió per la ciutat de l'Alguer, la nostra barceloneta, el nostre país català de Cerdanya, i que la qual ell havia conegut també en molts de viatges culturals. Com estava molt interessat en les parles dialectals, també l'Alguer li era tota una mina de coneixements i tenia escrits paraules algueresses. Algun cop en raonàvem en alemany. Ell era un poliglot que parlava 8 llengües correctament, Schweizerdeutsch, també Hochdeutsch, francès, italiano, català, castellano, anglès, romanès i provençal occità. Menjava a part el seu extraordinari domini del llatí i les parrafades que podia dir en memòria en llengua llatina. Les nostres converses lingüístiques eren extensíssimes, carregades de comparacions i amb una ferma explicació sobre l'ús apropiat de cada paraula. Era del parer que els accents diversos i la diversificació lèxica proporcionen una gran riquesa lingüística territorial. Havia nascut en un país on es parla una variant de l'alemany prou inintel·ligible per als ciutadans de Deutschland. Havia viscut al Canadà durant 40 anys, on es parla també una variant de l'anglès força diferenciada, tot i que molt uniforme a l'hora d'escriure. I finalment havia vingut a les Terres de l'Ebre, indret que suposa també una mina lingüística en la llengua d'Ausias March. Per a orgull nostre, l'Institut d'Estudis Catalans era la casa de tres bons amics seus, representants de la nostra Lercavònia en esta casa, que han realitzat una faena extraordinària per la llengua que es parla de les Corberes al Segura i del Cinca amb la barca del temps amb el vent de llevant a l'Alguer. Vers de la suite algueresa de Salvador Espriu. Admirava la tasca abnegada, ja sé que ara Miquel Àngel s'emocionarà, de Joan Salvador Beltrán i Cavaller, nascut a Tortosa el 1933 i traspassat el 2020. Nom d'or de la filologia Boralegre. Coautor d'Aines i Cruïlla, una proposta sobre l'estàndard occidental. Us he de dir que quan va traspassar a Kurt, el primer que vaig fer va ser comunicar-li a l'estimat amic Joan Beltrán que li va caure alguna llagrimeta per telèfon i ja estava molt fotudet i va poder assistir dos dies després al seu sepeli al tanatori de Ferreries de Tortosa. I realment va ser un moment molt emotiu perquè estava molt fotudet i va vindre al sepeli. Mantenia una relació d'estretíssima amistat amb l'Artur Quintana i Font, un dels grans estudiosos del català al Matarranya i a la Franja de Ponent, resident a la Codonyera, al Matarranya, i ell i la seva esposa, molt amics de Maria Luisa i de Kurt. I last but not least, el darrer però el més important, el tercer mosqueter de la casa era Miquel Àngel Pradilla, del Rossell, al Baix Maestrat, probablement l'homenot de Cruïlla que ha tirat endavant més empreses culturals envers la promoció de les lletres catalanes. Realment era, en el meu cas, un orgull que quatre persones admirades i estimades
dos encara estan aquí entre nosaltres, fossin membres d'esta casa. Curt, Albert, que a causa d'una malaltia personal d'ell, no va poder acabar el treball. Tampoc no l'hauria pogut acabar perquè els darrers mesos de Curt, per la seva malaltia, no hauria pogut transmetre els seus coneixements. Sempre dic que era una persona que ho sabia tot i que va deixar-nos sense gairebé saber res. És una cosa molt, molt trista d'aquest tipus de malaltia. Unes setmanes abans de morir Curt, la meva dona, els meus fills i jo, li vam poder fer un sentit homenatge. Nosaltres teníem un pis familiar a Andorra i va portar dos llibres de Curt sobre de la Madaleta, el Canigó, o de la Neto, de dos, un en català i un en castellà, i vam trobar un lloc de caminants d'Andorra en el qual hi havia un lloc d'intercanvi de llibres i vam poder fer allí una lectura de textos del llibre de Curt i vam deixar els llibres en aquell indret perquè els excursionistes el poguessin agafar. Jo crec que Curt ja li quedava molt poc de vida, però li hagués encantat este detall perquè era tot un homenatge a la seva estima per les muntanyes i també per la figura de mossèn Cinto Verdaguer, el qual té una estàtua a Ordino, que sempre, ma filla sempre em diu que cada vegada que hi anem m'he de fer la foto amb mossèn Cinto, allí. Es va deixar al setembre, després d'una llarga malaltia d'envelliment prematur, i sortosament el van poder acomiadar amb tots els honors literaris, tal com li hauria complegut. Al darrer comiat hi van ser presents tota una amalgama d'escriptors i artistes ebrencs, no hi va fallar ningú, així com els màxims representants polítics de la ciutat i de l'àmbit cultural ebrenc i representants de l'Institut d'Estudis Catalans, tal com era de menester. Va ser tot molt bonic perquè va respondre tothom d'una manera extraordinària al dol pel traspàs de l'amic Curt Biddlin. Poc després, la Maria Lluïsa Biddlin ens va sorprendre molt gratament comunicant-nos que el seu marit i ella havien decidit concedir un llegat molt significatiu econòmic a les biblioteques de Tortosa i de Campredó com a mostra d'agraïment a l'atenció rebuda. La generositat era immensa. El govern de Campredó, a Tortosa, van fer un seguit d'adquisicions, però el govern de Campredó van poder adquirir un equip audiovisual que ens permet emetre diversos vídeos sobre el món medieval a la Torre de Font de Quinto, una de les construccions templeres de Guaita més emblemàtiques de les comarques centrals dels Països Catalans. Era l'indret ideal per a homenatjar un medievalista. En homenatge se li ha dedicat una placa amb la inscripció Sapere Aude, l'humanisme viatja amb els llibres, que era la seva frase cèlebre, una frase sui generis que pretén transmetre tot un ideari intel·lectual i literari exemplar. En aquest homenatge li van fer al setembre del 2020, just acabat el confinament. Malauradament, en el mes següent traspassava l'estimat Joan Beltran, i també el menut poble de Campredó van poder fer un homenatge al setembre i un homenatge al novembre, que li van donar a títol pòstum la insígnia d'or de l'Ajuntament de Campredó a la figura del grandíssim Joan Beltran, i un poble minudet de 1.200 habitants va poder homenatjar en una faceta de 3 mesos o de 2 mesos en aquests dos grans estimats i admirats amics, membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Com ha dit Mila abans, Curt Biddlin era suís de naixement, canadenc pel fet laboralment, i català de cor i d'ànima, que era tal com se li agradava decidir. Són paisatges i colors, són pobles, cases i pedres, són històries i són anys, som els homes i les dones, són sentiments, són amors, som de la terra de l'Ebre, som de la terra de l'Ebre. Moltes gràcies, amic Di, per aquesta magnífica intervenció d'afecte, d'amor
cap a el nostre company Kurt Wittling, que sempre el trobarem a faltar, però que ens deixa la seva obra. M'ha agradat molt que haguessis tret una cosa que normalment els acadèmics no gosem treure quan parlem d'un personatge, que és la seva adhesió a determinats personatges de la cultura o, per contra, la seva aversió a determinats personatges. El fet aquest que no li agradés Sant Vicent Ferrer i que tampoc li agradés Bernat Metge. Jo esperava que algú avui digués allò de Bernat Metge, que era el primer corrupte de la història de Catalunya. Aleshores, m'ha agradat molt que ho diguessis. Moltes gràcies a tots. Ara l'August tancarà l'acte, l'August Bové, i bé, agrair-vos a tots la vostra assistència tan atenta a aquest homenatge molt sentit per tots nosaltres. Moltes gràcies. Finalment hem pogut dedicar aquesta sessió al nostre company, mestre i amic Kurt Wittling, que li devíem des de feia un temps, però totes les circumstàncies que tots coneixem doncs ens ho han anat allargant com tantes altres coses. Hem pogut fer un repàs doncs, sobre els seus estudis lingüístics, sobre els seus coneixements de la cultura medieval, especialment sobre Ximenis, sobre Francesc Ximenis, la seva activitat a l'Amèrica del Nord, al Canadà, bàsicament, els seus estudis sobre les traduccions, o bé els seus estudis a la comarca de l'Ebre i la seva vinculació personal a la comarca de l'Ebre i al cap i a la fi a la cultura d'aquest país i aquest país que va fer seus. Per tant, doncs, moltes gràcies a tots els ponents, a tots els que heu assistit a l'acte presencialment o telemàticament via Zoom, i d'una manera especial a Marie-Louise Wittling, que ha tingut l'amabilitat de venir avui a Barcelona per ser present aquí i acompanyar-nos en aquest homenatge. Un homenatge, com ja s'ha dit altres vegades, a un home savi, bo i simpàtic, que no sempre passa, i guapo, que ens va deixar, desgraciadament, massa aviat, i però que ens ha deixat, d'altra banda, doncs, tot un treball rigorós i intens sobre la nostra cultura, sobre el nostre país, que ens ha de servir, crec jo, de model i d'estímul per continuar la feina. I, doncs, moltes gràcies.